Bueno, anem a donar començament al ple ordinari del mes de juliol. Com sempre, anem a guardar un minut de silenci de memòria de totes aquelles dones que han patit algun tipus de violència de gènere. Moltes gràcies. El primer punt de l'ordre del dia. N'hi ha algun tipus de... N'hi ha actes anteriors? Sí. Vale. Alguna cosa respecte a les actes de les sessions anteriors, del 15 de juny i del 25 de juny? Alguna cosa? Donem per aprovades? Per assentiment? Vale, moltes gràcies. Vale, segon punt, control de l'actuació dels òrgans de govern. 2.1, decret d'alcaldia número 676 del 2019, del 2 de maig, a 897 del 2019, del 39 de maig, i números 898 del 2019, de 3 de juny, a 1099/2019 de 28 de juny. Conjuntament anem també a fer el 2.2, com sempre, en la mateixa ronda. Els senyors regidors i regidores faran les preguntes o puntualitzacions de les actes de la Junta de Govern local de la 20 a la 26. Sí, senyor Valentín Mateo. Sí, muchas gracias, alcalde. Nosotros tenemos dos preguntas, una sobre el decreto 1011/2019, del 17 de junio, que hace referencia a un contrato, una licitación que se inició, creo que fue a principios de mayo, y hacía referencia, estaba dividida en tres lotes y era el suministro e instalación de equipos de climatización, tanto del hogar del jubilado como del mercado municipal, como el propio teatro de la plaza. En cada uno de los lotes, y me consta, creo que uno de los criterios de adjudicación eran los plazos de suministro de instalación. En cada uno de los lotes, finalmente, pues establecieron unos plazos de ejecuciones de, por ejemplo, el mercado municipal y Teatro de la Plaza, en torno a 5 días desde la formalización del contrato, y luego en el hogar del jubilado, 10 días desde la propia formalización también del contrato. Esta pregunta viene porque, con posterioridad, nos consta que hubieron actos en el propio teatro donde han habido bastantes quejas, porque la climatización no estuvo funcionando. Entonces, si nos atenemos a lo que son los plazos de la propia adjudicación y la fecha del propio decreto, al ser un contrato de procedimiento abreviado, entendemos que posiblemente por parte de la empresa se habría excedido de una de las obligaciones contractuales, que eran los propios plazos en el suministro y la instalación de cada uno de los equipos. Entonces, mi pregunta es si por parte, en este caso, del ayuntamiento, velando por sus intereses, pues se han iniciado los procedimientos correspondientes para, de alguna manera, valorar y estudiar qué es lo que ha pasado y si se va a establecer algún tipo de penalización. Porque si al final ha sido un criterio de adjudicación que ha supuesto que otras empresas queden fuera, pues evidentemente, si no supervisamos el cumplimiento hasta el último momento de cada uno de los contratos en cada una de las adjudicaciones, pues evidentemente no estaríamos velando para que las condiciones se cumplan por igual para todos.
Sí, la otra. Y la segunda hace referencia al decreto 1053/2019 del 21 de junio, donde se le vuelve a reconocer, en este caso, a Antonio Tarazona SL, pues que la tasa que le correspondían por el tema de vertidos, pues el ayuntamiento la está cobrando de manera indebida y se debe de proceder a una devolución correspondiendo a lo que es el ejercicio de 2018 en torno a 3.300 euros aproximadamente. Entiendo que esa tasa se ha venido cobrando también en igualdad de condiciones también al resto de actividades o de empresas que se vienen desarrollando en el propio, los propios polígonos industriales de Silla, y entiendo que esa sentencia es bien clara para también hacerla extensible de alguna manera también al resto de actividades. Yo además lo que pediría, creo que es una sentencia de relevancia suficiente, y creo que en esto de establecer una comunicación con AESI, creo que deberíamos de, en este caso ustedes, como representantes del Gobierno, tener una reunión con AESI, informarles de lo que las consecuencias que tiene esta sentencia y, de alguna manera, pues que también sea conocedora. La segunda me deja un poco perplejo, porque era usted concejal competente hasta hace 4 días de esto y esto usted sabedor de que no estaban las tasas bien y estamos haciendo una ordenanza nueva para regularlas. Es verdad que el único que se ha ido en contencioso y ha ganado ha sido el señor Tarazona, que usted bien lo sabe porque era el concejal cuando aquel le gana la sentencia, pero en ningún momento nosotros tenemos que informar absolutamente a nadie, eso está publicado. Y todo el mundo que quiera acogerse, pues tendrá que decirlo él. Usted lo que pretende ahora es que nosotros vayamos a decirles a todas las empresas, oiga, mire usted, de que eso estaba mal hecho y que usted es susceptible de poder pedir que se le reembolse todo lo que ha dado. ¿Es eso lo que está pidiendo? ¿Es eso? Sí, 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 sí. Interpele usted. Sí, vamos a ver. En este sentido, justamente este grupo político ha defendido siempre por activa y por pasiva que todos los conceptos asociados al recibo del agua tienen la naturalidad de tasa. Incluso hemos reconocido que una de las últimas modificaciones legislativas que se producen con la ley de contratos justamente rompe esa naturaleza, pero nosotros la hemos defendido en todo momento. Por tanto, no tiene que ser ninguna sorpresa que lo que decimos ahora es lo mismo que veníamos diciendo incluso en el primer momento cuando fuimos conocidos. Es más, hay recortes de prensa donde incluso cuando a este ayuntamiento se le dice que la empresa adjudicataria del servicio del agua había cobrado de manera indebida y le reconoce el concepto de tasa, hay un recorte de prensa donde este grupo político se felicita del concepto de que se reconozca la... Sí, no lo estoy poniendo en duda, señor Valentín, señor Mateo, lo acabo de decir. Hay una sentencia, la cual gana Tarazona, hermanos Tarazona, respecto a las tasas actuales o lo que son las ordenanzas que tenemos, y efectivamente, él gana y nosotros le tenemos que devolver, pero usted era concejal hasta hace 2 meses y usted no tomó la determinación de avisar a los demás para devolverles absolutamente nada. Por eso es lo que me extraña, ni más ni menos. Yo no digo que no esté bien, le he dicho que sí, y le estoy diciendo también que yo no voy a... no sé si mi departamento jurídico es el competente para poder decirles a todos que te tengo que devolver o son ellos de oficio los que tienen que venir aquí y pedirlo. Lo preguntaré, pero que me deja sorprendido eso, ni más ni menos. Esta sentencia y este decreto es de fecha de 21 de junio, ¿eh? O sea, la reclamación que hace referencia al ejercicio 2018, el conocimiento y el acuerdo no es con el anterior equipo de gobierno. Sí. De fecha 21 de junio. La sentencia sí. Y las anteriores... La sentencia sí. Respecto a la otra pregunta que os estaba comentando sobre el tema de los tiempos, si los cumplía por contrato la empresa adjudicataria de los aparatos de aire acondicionado, me está comentando la interventora que sí, que los ha cumplido. Sí, es verdad que mientras hubo el montaje hubo una incidencia, tuvieron que cambiar el aparato, también me consta, pero lo que son los tiempos que a usted le preocupaba por si no habían cumplido el contrato, sí que los cumplen, según me comenta la interventora, porque usted sabe que yo no participo en las mesas de contratación por norma. Estoy presente, pero no participo. Señora interventora, ¿quiere comentar usted algo al respecto? Vale. Vale.
Un matiz, que no se haya advertido del incumplimiento no quiere decir que no se haya producido. Es decir, yo creo que lo que tenemos que hacer en estos momentos es, de alguna manera, revisar el expediente y comprobarlo. Más que nada porque se presentaron más empresas y a lo mejor fue un criterio que determinó la adjudicación a esta entidad mercantil y quedaron otras desiertas. Por tanto, No, pero es que no me he entendido. Seguramente no me habré explicado yo bien. Se presentó en tiempo y forma y la reparación se hizo o la instalación en tiempo y forma. Le he dicho que hubo una incidencia en la instalación y tuvieron que cambiar el aparato durante ese intervalo de tiempo. Por eso hubo una semana que tenían que haber estado terminado y estuvo sin el aparato. Yo no sé si eso será sancionable o no, pero tampoco hay que hilar tan fino. A todo el mundo le puede pasar. Señora Raquel Sánchez. Sí, en el decret de 13 de maig s'aprova l'aplica per al contracte d'obres de millora de centres educatius municipals, Escoleta i EPA, però no consta després el decret per el qual s'adjudica. Ho dic perquè, per si està incomplet, pues que jo no l'he trobat i he insistit en buscar-lo. El decret de 13 de maig se fa l'aplica, però després no està el decret d'adjudicació de l'obra. Després, en 20 de maig, s'adjudica un contracte de plans del pla de camins rurals i el Consell Agrari preguntava si el termini era de 3 mesos, si me poden confirmar si el termini és de 3 mesos per a poder intervindre en els camins rurals. Després, respecte de l'adjudicació dels programes de necessitats i inclusió social d'estiu, sí que s'adjudica el contracte i se li fan diverses esmenes, però no trobe a quants xiquetes i famílies està beneficiant. Estaria bé indicar-ho també en el decret a la quantitat de xiquets que beneficia aquest programa. Després he vist que en el Pla de Mobilitat Urbana de la Generalitat s'han presentat un recurs d'alçada amb l'informe de la tècnica de l'ATAC, de l'oficina tècnica. Voldria també que em contestaren si s'han modificat en essència els recursos de reposició inicials. El tema de l'autobús de la fe. El tema de l'autobús de la fe. El recurs d'alçada, però encara no li han contestat el recurs d'alçada. I en principi, res més. Moltes gràcies, senyora regidora. Respecte al recurs que nosaltres interposarem des d'ací, no ens han contestat encara, d'acord? Sobre el tema de l'autobús de la fe, el que va fer conselleria. Un altre tema que li ha de contestar la senyora Trinidad Martínez. Contesta-li vostè, per favor, a la quantitat de famílies. Pues como todos los años, son unas 60 familias lo que estamos atendiendo y más o menos casi todos los años son la misma familia, 60 familias son lo que llevamos. 60 familias. Vale, el señor regidor, es Camil Rurals. Vale, sí, Raquel, señor Raquel, el termini es para ese final de septiembre. A final de septiembre tienen que estar acabados los Camil Rurals. Muy bien, muchas gracias. I la primera pregunta que estava fent vostè respecte a l'adjudicació de les obres de l'Escoleta, li tinc que dir que tinguérem molta sort, senyora Raquel Sánchez, perquè es presenta una empresa a les 2:05 de la vesprada. Falten 5 minuts per a tancar el procés, com vostè sap. Però me comenta la senyora interventora, la senyora secretària, que encara no ha acabat el procediment. Li puc dir que sí que s'ha presentat i sí que ha sigut aprovada i damunt han tingut la sort que hi ha agarrat els 3 lots. Perquè imagines que n'haver agarrat una sola i s'haurien quedat els altres 2 descoberts. Encara està en procediment, però li puc adelantar que sí, que s'ha presentat una empresa i que els 3 lots els han aprovat. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bona vesprada a tots. En primer lloc, respecte als decrets d'alcaldia, volia preguntar, perquè està el decret 1009 del 2019, que era el de la justificació de les aportacions als grups municipals. Ho dic perquè es van fer unes manifestacions en la passada sessió plenària respecte al senyor Cuenca en quant a que es considerava
que les aportacions municipals, els grups municipals no s'havien justificat. I alguna altra consideració. Varen veure, i en el mateix decret al que m'estic referint, així es diu, i a més en la comissió informativa que hem tingut esta setmana passada d'Hisenda, varen veure l'informe de la interventora com clarament si s'han justificat aquestes aportacions municipals. Per tant, jo espero que a lo llarg de la sessió plenària el senyor Cuenca puga manifestar la seva consideració i reconsidere les paraules que va dir en aquella sessió plenària. I per una altra part, en quant a les actes de la Junta de Govern local, en la Junta de Govern de 7 de juny d'enguany, entre altres, s'adjudica l'obra d'urbanització del pati annex a la Torre Musulmana per 129.500 euros. I en aquesta mateixa junta es parla del contracte de restauració de les façanes de la Torre Musulmana i de la coberta de la Torre Musulmana, fent una valoració de les ofertes en la que pareix que se va proposar al licitador que ha ofertat per 162.000 euros. Per tant, la suma estaria al voltant dels 300.000 euros. La pregunta és quin és el motiu de per què no s'han licitat conjuntament els dos projectes, quan realment se podria considerar que és una única unitat d'execució, i que, a més, els dos projectes estan financiats per fons europeus en un 50%. I al mateix temps aprofite per a preguntar també per què o quin és el motiu de, després d'haver descobert el que és el pati i veure que n'hi havia restos arqueològics, finalment pareix ser que s'han tapat i que quan finalment s'executa l'obra, aquests restos quedaran tapats i no estaran visibles per a tot el veïnat del nostre poble. Bueno, pues comence jo per el final, senyor Iván Cuenca. Espera vostè un poquet. Mire, me encanta això que se diu, me gusta la pregunta que m'ha fet vostè, no? Perquè està tot el món exactament igual. Mire vostè, quan se fa una excavació, se fa una obra en algun lloc susceptible de que n'hi hagin restes arqueològiques, com vostè sap, la llei de memòria històrica li diu que vostè ha de fer totes les excavacions i totes les obres i ha de tindre també un arqueòleg, un tècnic, per a veure tot el que n'hi ha baix d'aquesta obra que es va fer per a documentar-ho. Una vegada està, l'arqueòleg, tant el que contracta vostè per les pliques i per el concurs, com l'arqueòleg que ve després de la conselleria, ells determinen si el que s'acaba de trobar, que són les restes, que són els muros que van trobar, pues tenen algun tipus de valor o no tenen algun tipus de valor com per deixar-ho a l'aire. En aquest cas, el que es troba no era ni més ni menys el que esperaven, que són els muros que continuen perfectament, els que n'hi ha ahir en el març, o és que es trobaven així baix d'esta casa, que li recorde que així baix d'esta casa també n'hi havia moltes troballes, i després entonces el que li diuen és que si vostè vol tapar-ho, que ho tape, si vol deixar-ho destapat, que ho destape, però que no té ningú valor com per deixar-ho destapat. I nosaltres el que vam elegir és que ho taparem, perquè la llei així no ho permetís. I ho taparem perquè el que volem fer ahir és un entorn agradable per a la població, perquè pugui disfrutar-lo, serà una plaça en la que n'hi haurà una font i n'hi haurà uns bancs, i entonces vostè tindrà un lloc per a gaudir. La reproducció de lo que se va trobar baix, que no deixen de ser uns murs, que és el que se troba, si vostè fa un forat segurament allà al costat trobarà el mateix, i si fa un altre forat allà al costat trobarà exactament el mateix. Entonces lo que anem a fer és a reproduir-ho en un vinilo que se pegarà en el que és la paret. Va ser una actuació que va quedar molt bonica perquè va tindre també un jardí vertical i va ser un lloc d'encontre i un lloc per a que tots els veïns i veïnes puguem gaudir. Podríem haver-ho deixat descobert, sí, però també podien haver-ho tapat i fer això nosaltres políticament, i més, mire els altres companys de govern que tinc, perquè aquesta decisió no és meua, me la faig meua si fa falta, no és ningú problema, però bé, de l'anterior govern estarien tots d'acord en que li donaríem més profit a el que és la plaça que anem a fer. I això és la resposta que li dono jo a quanta part el que vostè diu que són les troballes, d'acord? Que són els murcixos. Respecte a la licitació de les dues obres, una que és l'adjudicació del pati i una altra que és la restauració de la Torre Musulmana, si li dic la veritat,
són temes tècnics. Vostè sí que ho sap, pues el senyor regidor, el senyor d'Hacienda, i després li contesta el que li ha dit al principi. Sí, com a responsable de patrimoni històric pues sí que tinc nocions. És a dir, la torre és un bé d'interès cultural declarat de l'any 83 i per tant té unes actuacions específiques. Qualsevol empresa no pot ficar-la mai. És a dir, són dos actuacions molt diferents. Una és tapar i arreglar un forat, bàsicament, unes restes que no tenen ningú valor, i l'altra és actuar sobre un monument declarat amb unes tècniques especials i amb unes condicions especials. Per això se fan dos lots. El monument va per una banda i l'altre és aterrar, és a dir, fa una empresa que es dedica a fer carrers, asfaltats, parques, jardins i demés. Per tant, són dues actuacions completament diferents. A més, el programa FEDER t'indica molt clarament que aquests dos tipus d'accions tenen que anar separades, principalment per la de l'entorn de la torre. Per això es va separar en dos lots. I en quant al tema del decret d'aportacions al grup municipal i el que vas dir, que tinc que rectificar, mira, senyor Ventura, tenia ganes que me fes aquesta pregunta perquè, a més, des del passat plenari fins a aquest han passat circumstàncies que jo, la veritat és que me dolen. ¿Vale? Mira, parlant d'aquest tema, vostès, el Partit Popular, en acabar el plenari, feren una cosa que en 8 anys que estic en aquest ajuntament no havia fet cap partit de l'oposició o del govern en el moment que fora. Ni el PP quan governava, ni l'oposició l'any passat, ni altres companys, simplement agarraven un vídeo, Antonio Navarro feia molt sovint, el portaveu de Verds, on ell feia la seva intervenció, tallava, ficava i demés. Ho va fer també moltes vegades Salva Mestre, de Sí en Democràcia. Ho vam fer nosaltres en alguna ocasió. Ho va fer també Ciudadanos. Però ficàvem la nostra intervenció i no ficàvem a ningú més. Vostès, la setmana passada, o fa dues setmanes, editaren un vídeo en el qual, descontextualitzat, me tragueren a mi, trencant una norma no escrita que en aquest ajuntament ha imperat durant molt de temps. Han estat un meló molt perillós, però estigues tranquil, nosaltres no fem això. Nosaltres no tenim categoria per ser el nostre Facebook i les nostres intervencions. Però li recomano que medite les seves actuacions i que li digui al seu community manager que se pensen molt bé les coses que fa. Per què? És molt senzill. Perquè en calent se pot entrar en tentació i vostè porta 24 anys vivint de la política. Si tenen de passat, de present i de futur, això serà una guerra de Facebook intolerable. ¿Vale? Això per una part. Per altra part, acaba el vídeo de del tema de les assignacions. No vaig a parlar de les assignacions perquè ja hem vist que la repercussió ha sigut mínima. Al final la gent ha fet les divisions i sap que un regidor del PSOE li costa al poble 112 euros al mes i una de l'oposició de mitja li costa 190, és a dir, no n'hi ha més que parlar. Però acaba vinculant aquest punt al comedor social, que és el seu eix de campanya. ¿Vale? El seu eix de campanya, el comedor social, el millor de tal... ¿Vale? Pues jo també vaig a fer-li a vostè un prec. Vaig a llegir un paràgraf, perquè ja que vostè ha sigut el portaveu polític d'aquest assumpte, entenc que visitar el comedor, ficar les seves propostes en el seu programa electoral. ¿Vale? Nosaltres, el cronograma que tenim en el comedor social, les nostres relacions o ells no tornen a aquest ajuntament des de l'any 2017, per tant, si ells no venen a dir-te que estan mal, nosaltres difícilment podem ajudar-los. Ells no han vingut així per res. És a dir, si uno que està mal, greu, se mor en sa casa i el tira la culpa al metge quan ha anat al metge, pues poca solució pot haver. Nosaltres desconeguem el que passava ahir. Però vostè, que ha sigut portaveu d'aquestes persones, li vaig a fer una reflexió, una carta oberta, que Antonio Ferrando Martí, el president d'aquesta associació caritativa, Sant Àngel de la Cruz, va publicar en Facebook i, segons ell diu, va remitir el periòdic Levante. Jo no sé si Levante l'ha publicat, però li vaig a dir un extracte molt concret. Nos lleva a ello, a cerrar el comedor, el hecho de ver que después de 9 años de trabajo totalmente desinteresado en favor de las familias más desfavorecidas de Silla, seguimos teniendo un mínimo respaldo por parte de los ciudadanos de la localidad. Recordar que la mayoría de socios son de fuera y totalmente nulo por parte del ayuntamiento o de otras instituciones, entre ellas eclesiales. Es más, muchas veces todo lo contrario. ¿Usted piensa casos de veres? ¿Usted suscribe estas palabras? ¿Está defendiendo la postura de esta gente? Jo puc entendre que en un moment de calentó aquesta persona pues, no és que ve així bé el projecte i que bueno, pues, pugui tirar la culpa a tot el món. Però ja és raro que 18.500 habitants de Silla tinguem la culpa de que això no és que ha funcionat. Que un ajuntament que no és el que està passant allí tingui la culpa de que això no és que ha funcionat.
i que fins les institucions d'aquest poble, que crec que tenen una certa solvència moral davant de tot personal, no crec que siguin culpables d'això. Per tant, jo a vostè li demane que agarre el micròfono i que per defensar aquesta postura li demane perdó al poble de Silla. Al llarg de la sessió, s'ho pensa i s'ho medita i li demane perdó al poble de Silla, perquè vostè està subscrivint que la culpa de tancar el comedor és de tots els veïns i veïnes de Silla, de totes les institucions del poble, incluïdes les eclesiàstiques, i com no de l'Ajuntament, que no sap el que passa. I agarra el seu vídeo famós de les d'això i acaba en la meva careta i un tal, pues, què quiere que le diga, per cert, xabacano total, la paraula que fica, què quiere que le diga, el comedor social ha cerrado porque ustedes se suben el sueldo de las aportaciones. Total, per igualar-se hasta la oposició. No sé si no. Segons este senyor, la culpa la tenim tot el poble. Per tant, si vostè està centrat en tots els civils del poble, recapacite i demane-los perdó per això. ¿Veu que fácil sería hacer un vídeo ahora, publicarlo en usted y fijar la cara de circunstancias que tiene? No anem a fer-ho. Muchas gracias. Usted no, no merece el nuestro tiempo, pero recapacite-se. Y en cuanto al informe de la interventora, el suscribí. Si ella dona per bo, el dona per bo. Pero, per cert, señora interventora, una pregunta que volía comentarle. Usted, la legislatura 2011-2015 ya estaba a la casa, ¿verdad? Porque ya porta un temps en nosaltres, ¿vale? La legislatura que governava el Partit Popular. Els grups municipals tenien obligació de justificar les aportacions que recibien? No. Vale. Entonces, ens acusen de lo mateix que estaven fent ells. Perfecte. Moltes gràcies, senyor regidor, senyor Ventura. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, veig que el senyor portaveu del Partit Socialista ha interioritzat molt bé gran part del nostre discurs que hem estat fent des de l'inici de la passada campanya electoral, el qual m'agrada que vostè hagi interioritzat aquest discurs, encara que sigui per a criticar-lo. Ha fet vostè gran part de la seva intervenció d'algo que jo no li havia preguntat absolutament. Jo els havia preguntat per el decret d'alcaldia de les aportacions als grups municipals i li havia preguntat també per l'acord de la Junta Local de Govern respecte de l'execució de les obres de la Torre Musulmana i del seu entorn. I després doncs, bueno, ha estat parlant del menjador social, el qual m'agrada i m'ha acusat d'una cosa que no és de veres, perquè evidentment, i vostè mateix ho ha llegit, ha donat lectura d'una carta que va redactar el president de l'associació que regia el menjador social de Santa Lucía, de Santa Àngela, perdó. I el qual vaig aprofitar també per a poder-li contestar, ja que vostè ha estat parlant d'allò. Començaré per el tema de la torre, perquè efectivament entenc lo de que és un bé d'interès cultural, i que se podien fer dos lots, però és que no són dos lots, és que són dos projectes diferents i s'han licitat diferenciadament. I no necessàriament tenia per què ser així. Podia ser un únic projecte i licitar-lo conjuntament. Senyor Ventura, anem a deixar les bases des d'un principi, d'acord? Pot ser que siga... No, si li vaig deixar parlar tot el que vulgui, tranquil. Però el que vull és deixar les bases, això és un torn en el qual se pregunta sobre els decrets i juntes de govern, d'acord? El deber és que el senyor regidor ha votat i s'ha anat a altre lloc, però vostè ara està dient què és el que haurà de fer vostè si estiguera governant per a donar o licitar o fer els contractes. És legal el que han fet? Sí. És una decisió que s'ha pres des del govern, assessorant-nos per servicis jurídics de l'Ajuntament, servicis tècnics? Sí. Per tant, jo crec que així no és moment per escoltar-lo a vostè dir el que vostè haurà fet o no haurà fet. Vostè, si no està d'acord amb el que han fet, és mitjos com per a poder denunciar-ho o fer el que ha de fer. Vostè pregunta, nosaltres contestem. I ara deixa que parli perquè com sí que és de veres que li han ficat a vostè el tema... No, no, és que les coses són així, no anem a tirar-nos així, això no és un debat.
Això és un punt de precs i preguntes. Vostè pregunta sobre decrets i nosaltres li contestem. Podrà estar millor, podrà estar d'acord o no podrà estar d'acord. És de veres que després n'hi ha un plazo que jo obriré. Pues mira, el que vostè ha dit, pues me ho pot tornar a explicar? O és que això no s'aixina? La senyora interventora li ho intentarà explicar, la senyora secretària, ja no és un polític, però no vaig a permetre, no per a vostè, ni a vostè ni a ningú, que debatim sobre un punt de l'ordre del dia, a no ser que siga de plenari. Si vol vostè continuar en el tema de Sor Àngela de la Cruz, dice vostè que continue. No, precisament me dona autorització a que parle del tema que del que no havia preguntat, lo qual me va permetir que jo repregunte, igual que se li ha permitit al portaveu d'Esquerra Unida, que ha fet diverses repreguntes sobre un mateix assumpte. Espero que no comencem a discriminar els partits polítics en funció de si m'interessa o no m'interessa la pregunta. Li vaig a repreguntar sobre el tema este. Jo no estic donant la meva opinió, ni què és el que jo haguera fet si estiguera governant. Jo estic preguntant de quin ha sigut el motiu de que s'hagi licitat diferenciadament. És que aquest motiu està contestat. Anem a veure. Vostè ha portat molts anys en política, però sentit com vostè per alguna cosa. Li ho han contestat perfectament, perquè una empresa ha d'estar especialitzada i una altra empresa no necessària estar especialitzada. Per tant, si tot això reunís les condicions legals tècniques, no n'hi ha més que contestar. O vostè li va contestar d'una altra manera? En xinès o li va contestar d'altra manera? No té vostè la paraula, perdone, senyor. És retòrica. És a dir, si vostè vol que li tornem a contestar el mateix, no me faig la mateixa pregunta, faig una altra, si vol, sobre el projecte. Bueno, jo el que intento és que vostès intenten argumentar millor perquè la resposta que han donat no és real. Jo no he dit en cap moment que no fora legal. No, tinc el meu dubte, però no ho ha dit de moment que no fora legal. I per això estic insistint en quin ha sigut el motiu real per a licitar-ho separadament. Bé, en quant al tema de lo de la justificació dels grups municipals, jo esperava que el senyor Cuenca retirara les paraules de l'última sessió plenària en la que feia una sèrie d'acusacions i en la que, per l'informe de la interventora, clarament s'ha demostrat que els grups municipals han justificat les aportacions municipals que han recibit. És més, possiblement o previsiblement, no sé si vostè arriba a dir aquestes manifestacions perquè el Partit Socialista ha hagut de fer una justificació addicional, perquè va justificar d'una manera en què es considerava que no era suficient i que és de veres que posteriorment ho ha concretat i la interventora ho ha donat com a bo i així se va veure en la passada comissió d'Hisenda. Bé, i per el tema, ja que m'ha donat la possibilitat que parlara del comedor social, del menjador social, mirem, nosaltres hem demanat l'expedient dels diferents anys i encara no el tenim complet. I hem pogut comprovar que vostès sobre aquest expedient han mentit en diverses ocasions. En diverses ocasions. Perquè vostès mateixa han dit que els han donat la possibilitat de donar la subvenció durant tots aquests anys. Cosa que és absolutament falsa perquè vostès així mateixa ho han contestat en la resposta que ens han donat de l'expedient. Que d'aquests dos últims anys no s'havia iniciat cap procés per a la subvenció del menjador social. I això està entre la documentació que vostès ens han donat. Però no es preocupen, que quan nosaltres tinguem tot l'expedient i el tinguem revisat, farem tot el que tinguem que fer. Moltes gràcies. Però va, rapidet. No, del comedor social ja parlem més avant. Veig que no va demanar disculpes per subscriure les paraules de la persona i defensar-la públicament, queda gravat. I en quant al decret 1009, qui falta per justificar no és el Partit Socialista, són vostès, que han d'aportar 500 euros addicionals perquè no havien justificat. Si es requereix, ho aporten. Perfecte. Com? Donació del grup municipal al partit polític. Ja està. Tragui vostè les seves conclusions. Moltes gràcies, senyor regidor.
No, està llegint el que ha dit, o sea... Ha dit el senyor regidor que precisament en la comissió que tinguérem la setmana passada, tan lluny com la setmana passada, en l'informe de la interventora se diu que el Partit Popular justifica hasta l'últim cèntim del que ha recibit les aportacions. No, el contrari. No, no, és que vostè acaba de dir que el Partit Popular no ho havia justificat. En l'anterior decret, en l'últim sí. Claro. En el anterior, millor que ho digui així. En el anterior, en el penúltim, senyor Ventura, en el penúltim. Millor que ho digui així, clar, perquè és que si no es deixem la duda altra vegada. No. Tento-hi bé. S'han gastat tots els diners bé, senyor Ventura. Bueno, pues crec que hem acabat ja en el control de l'actuació dels òrgans de govern i passem ja al punt 3, que són assumptes a tractar i debatre. Nos ha entrat avui una proposta per part del senyor regidor Serafín Simeón Peris. La vaig a llegir. Exposa este regidor que actualment soc regidor del grup polític municipal Partit Popular de l'Ajuntament de Silla. Laboralment estic en situació administrativa de serveis especials. Li tinc que dir a tots els veïns i veïnes d'este poble que el senyor Serafín és funcionari de l'Ajuntament de Silla i com a conseqüència de la incompatibilitat del seu càrrec com a regidor actual de l'Ajuntament i el seu lloc de treball de funcionari, l'Ajuntament és incompatible. Per tant, el que està demanant aquest regidor, a conseqüència d'aquesta incompatibilitat, presentar la seva renúncia a l'acte de regidor de l'Ajuntament de Silla. Bé, això es té que incloure en l'ordre del dia per a poder tramitar en la Junta Electoral la inclusió del quart de la llista de vostès, del Partit Popular. Per tant, anem a votar l'urgència per a que entre en este pleno. Vots a favor de l'urgència? Vale, unanimitat. I ara, com és competència del que vos parla també, modificar el que són els punts dins de l'ordre del dia, anem a debatir este punt, debatir no, en este cas no hi ha res que debatir, no es dona compte, però anem a ficar-lo, si vos pareix bé, ja, en este mateix moment, perquè el senyor regidor ja pugui fer la seva vida com a funcionari de l'Ajuntament de Silla. Per tant, estem tots d'acord que se fiqui aquest punt ja? Vale? Bé, però la proposta d'acord, no fa falta que fem proposta d'acord, crec que s'ha quedat ben claret tot, senyora secretària. Senyor regidor, vol vostè tindre unes paraules per al poble de Silla, per als seus companys i companyes? Bueno, pues sí, la emoció me deixa. Bé, bueno, en primer lloc, pues, són tot agraïments. Agrair, en primer lloc, pues, al Partit Popular per haver-me deixat formar part de la candidatura i en especial pues, a tots els companys del poble que s'han esforçat perquè pues, poguera ser regidor d'estat d'Ajuntament durant aquestes dues legislatures. Després, els companys de la corporació en aquests 8 anys, que bueno, si esteu vosaltres, ara n'hi ha uns companys, i a Raquel i a Valentín també, pues, el tracte rebut durant aquests anys. I crec que, pues, dins de les diferències polítiques, crec que han sigut 8 anys de bon rotllo per part de tots els regidors, i així ho han demostrat en el poble. Després, pues, agrair també als funcionaris de la casa, per tota l'ajuda que han tingut durant els 4 anys que hem estat governant i també pues, en els 4 anys de l'oposició. I pues, res, molt content d'aquests 8 anys que ha passat com a regidor de l'Ajuntament perquè bueno, pues, a mi m'agrada el servei públic, sabeu que sóc funcionari, he estat en la casa molt de temps, ha passat a formar part de prendre decisions en la part política, però sempre pues, està tot vinculat a lo que és el servei públic. Ara no em vaig a un altre lloc, que és a seguir servint als veïns del nostre poble, ara des de com a treballador de l'Ajuntament, i pues, l'ho dit, molt orgullós d'aquests 8 anys d'haver-li pegat la volta al poble pues, en possibilitat de governar i des de l'oposició, pues, ha sigut una experiència pues, bona i mala, algú de tot, risques i flors, perquè pues, entrarem en una situació complicada i me'n vaig en una situació pues, que la veritat dona gust, encara no està acabada d'arreglar l'Ajuntament, però pues, va en bon camí.
Entonces, res més. Des d'ací, pues, donar, desitjar-vos a tots els companys de la nova corporació tot el millor del món, perquè si vos va tots bé, pues, el poble també anirà bé. I pues, nada, pues, me teniu tots a lo que faci falta, ja sabeu on me podeu trobar. I sinó que pues, moltes gràcies al poble de Silla, sobretot, per haver confiat en mi, perquè sense seus vots pues, no haguera estat aquestes dues legislatures i pico així sentat en esta caïra, que són més que principal pues, mos deguem a ells i pues, nada, me tenen per a el que faci falta en el meu puesto de treball. Sinó que moltes gràcies a tots. Crec que ens hauríem de quedar en les seues últimes paraules. Jo crec que anem a quedar-se en el seu discurs, senyor Simeón, perquè tots tenim nostra opinió, jo crec que totalment positiva, però m'agradaria quedar-me en les seues últimes paraules, que es quede el poble en les seues últimes paraules i no les nostres, si me permeten. D'acord? Vale, anem a continuar el plenari. Sí? Sobre el tema del senyor Simeón, bé, no volia per el tema que li he dit, no? Però bueno, venga, volia que acabara ell, però no passa res. Senyor Ventura. Pues entonces no he dicho nada, vamos a hacer una intervención. Pues una rueda. Señor Mateo, no, es que quería que terminara él, han sido unas palabras bonitas, han sido unas palabras de despedida y como ahora no puede, pues nada, pero bueno, señor Valentín. Nada, simplemente del Grupo de Esquerra Unida agradecerle siempre el tono con el cual pues hemos mantenido nuestras diferencias y luego en lo personal pues siempre, yo creo que también estos años nos han servido para mantener un vínculo especial. Sin más, desearle suerte, ¿no?, en esta nueva etapa que le acompaña pues una pequeña jamás por ahí, ¿no?, que a veces pues nos condiciona un poco las horas. Simplemente pues suerte y gracias. Muchas gracias, señor Mateo. Señora Sánchez. Sí, pues yo la veritat és que és cert que, com deia Serafí, pues que la política té coses boniques i lletges, no? És grata i ingrata alhora, però també te dona moltes satisfaccions personals pues, perquè treballes per el teu poble. Jo crec que és que estem així, totes i tots, en definitiva, encara que ideològicament pues, representen postures molt diferents, però sí que és cert que totes, tots i totes, pues, aspirem a treballar per el nostre poble i els nostres veïns i veïnes. Jo que amb Serafí pues, ja vaig coincidir en el món laboral, en ell d'administratiu en el Consell Local Agrari i de periodista, pues, sé que és un molt bon treballador i li desitge per la seva etapa de retorn a l'Ajuntament de Silla pues, que estiga molt satisfet i que continuï treballant per el nostre poble i sobretot que disfrutes de la teua xiqueta i de la teua família que també se mereix, per casa són moltes hores també. Senyor Ventura. Gràcies, senyor alcalde, i doblement en este cas per deixar-nos dir aquestes paraules que són paraules d'agraïment. Gràcies, Serafín, per el teu treball, pel teu esforç, per la teua dedicació. Han sigut anys en què tant dedicació tant com a alcalde com a regidor. Realment vas fer un gran treball com a alcalde i també com a regidor, en el que te trobares un ajuntament en una situació econòmica molt complicada, molt delicada, i en el que amb molt d'esforç, amb molt de treball, amb molta dedicació, tu i el teu equip de govern realment vareu aconseguir adreçar-lo i sanejar bàsicament l'Ajuntament. I a més el deixares
quan deixaves l'alcaldia ple de projectes on les obres estaven iniciades, o obres i projectes que estaven aprovats i en la finançació plenament assegurada tant per la Generalitat com per la Diputació de València. Però a més tenies coses més importants, inclús sempre tenies temps per atendre els nostres veïns, per escoltar-los i per intentar resoldre els seus problemes. Per això, i perquè te caracteritza també l'honestitat, l'honradesa, la humilitat, moltíssima humilitat, des del Partit Popular de Silla, i estic convençut de que la gran majoria dels veïns te volen donar les gràcies. I desitjar-te moltíssima sort en aquesta nova etapa, tant en lo personal com en lo professional. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, alcalde. Bé, doncs en nom del grup municipal socialista, que portem ja 8 anys junts, 8 anys i pico, i sobretot en lo personal, perquè clar, quan això és un poble i les coses venen doncs, molt d'abans de la política. No? Jo crec que has fet una llavor impressionant. Entrares en una situació molt complicada, jo sé que has patit moltes hores de son per com estava tot, i això és perquè uno sent lo que està fent i perquè vol el seu poble. Entrares en la cara alta, i si és en la cara alta, i jo el que me quedaria del teu pas per este plenari és que has donat humanitat, i això en política se valora molt. Gràcies per lo que has fet. Allà on vaig estic segur, estem segurs de que seguiràs treballant per un poble millor, i pues bueno, despedida parcial, des un rato ens vegem i ara a partir d'ara pues, per la casa, no? I això és un plaer, no? Comptar amb gent que està compromesa en el seu poble i que vol el millor per al seu poble. I enhorabona per la despedida que has tingut perquè demostra la dignitat i l'altura personal i política que has mantès, que tens i que estic segur que mantindràs al llarg de la teva vida. Serafín, molta sort. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, pues, per acabar, breus paraules també, sumar-me com no a totes les dedicacions, tot el que han comentat els companys, i dir-te el que li va dir este diputat de Podemos al del Partit Popular. És usted una muy buena persona, creia que nunca lo iba a decir uno del Partit Popular. Dir-te que has deixat el llistó molt alt i el que te comentava antes estava fent una intervenció el senyor Ivan Cuenca, li estava dient, interpel·lant al senyor Ventura, dient-li que n'hi havia uns codis que teníem així, ètics, i que mai deurien de sobrepassar-los, i durant aquests 8 anys vostè ha sigut referent en això. Hem tingut moltes discrepàncies, hem discutit molt, però després hem eixit al carrer i s'ha anat a fer-se una Coca-Cola i moltes més que ens en farem. Per tant, això és el que jo valoro realment de la política, perquè la política és una cosa que és temporal, una cosa que al final és passatgera i després hem que seguir mirant-nos per al poble. No hi ha mai que falta de respecte, vostè no falta mai el respecte, vostè ha sigut una persona, ha deixat el llistó molt alt, com bé li dia dins de l'Ajuntament, ha tingut que patir una època molt dura dins de la seva legislatura, una època molt dura per culpa dels altres governants anteriors en els quals no hi havia ningú tipus de restricció en el tema del gasto, ni havia més gasto que ingressos i al final estava el deute. En què estem patint ara? Li contesto jo al seu company regidor, en què estem patint, però sí que és de veres que vostè va fer molt bona tasca i nosaltres sempre li ho hem reconegut i li ho reconeixerem. Moltes gràcies per tota la feina que ha fet en aquest Ajuntament, en el consistori, i també li vaig donar les gràcies per anticipar per tota la feina que jo sé que vostè va fer ara des de dins de l'Ajuntament com a funcionari. Per tant, moltíssimes gràcies en el nom del poble de Silla, senyor Serafín Simeón. Moltes gràcies. Vale, sense més preàmbuls, anem a passar al següent punt de l'ordre del dia. Moció de la Casa de la Dona de Silla, adhesió a la xarxa de ciutats lliures de la tracta de dones, xiquets i xiquetes destinades a la prostitució. Bé, esta moció, l'altre dia quan l'estàvem tractant, vaig dir a tots els grups polítics que ve de la Casa de la Dona si vos afegíem a d'elles. El grup socialista, per suposat que sí que s'afegís a d'ella, la presenta en nom de la Casa de la Dona i s'afegís a d'ella, per suposat. El partit d'Esquerra Unida s'afegís? No, tots no. El Partit Popular crec que se va estendre. I sí, la senyora Raquel Sánchez... Jo sí que me vaig adherir com a compromís, però sí que volia concretar amb una proposta transaccional alguns punts, no per a canviar l'essència, sinó per a concretar-los en l'àmbit local, si tots i totes esteu d'acord.
sí, faltaria més, digue vostè, a veure si estem d'acord, a veure si el que va dir és algo. Jo calculo que sempre anirà millor coneguent-la vostè. Diga, per favor, comente. Simplemente en el punt 2, quan se parla de dissenyar campanyes preventives, queda com una cosa molt genèrica, el que li ha afegit és dissenyar una campanya dirigida a tots els sectors socials i àmbits de la població, que es proposa com a tema transversal la tracta de persones, dones i menors per a l'explotació sexual en els plans d'igualtat i de convivència de centres educatius que imparteixen l'ESO, batxillerat, cicles formatius, a l'escola taller i al centre de formació de persones adultes, que l'Ajuntament destina una partida pressupostària per a la prevenció i també per a la intervenció per a aquest tipus de campanyes de sensibilització i també per si sorgirà algun cas, que el nostre Ajuntament, a través de la Junta Local de Seguretat, integrada per l'alcalde, el delegat de govern, els cossos de seguretat de l'Estat i l'equip social base, demana en cada sessió, que crec que és trimestral, dades de les intervencions, dels dispositius, de les forces de seguretat sobre les màfies de la prostitució en el nostre terme municipal i també de la seva actuació, i que ens doni compte a la comissió informativa de les àrees socials on estan representats tots els grups que s'anem a adherir a aquesta moció. Que el nostre Ajuntament prioritzi la contractació de dones i joves víctimes d'explotació sexual en els programes municipals d'ocupació, emergència social, com l'anomenem, que el nostre Ajuntament sol·licita a la Conselleria d'Economia Sostenible que les dones i joves víctimes d'explotació sexual tinguin preferència d'accés en els programes d'ocupació labora, que es dirigisca, per tant, al Servei Valencià d'Ocupació, i que mitjançant acreditada denúncia o informe de serveis socials pues, tinguin preferència en l'accés a aquests programes d'ocupació. Sol·licitar també al Ministeri d'Interior l'expedició en caràcter immediat d'una instrucció d'obligat compliment perquè les forces i cossos de seguretat de l'Estat en cap cas incoen expedients d'expulsió contra les persones que s'atrevisquen a denunciar dones i menors i que això pues, no puga suposar pues, l'expulsió. Vale? En definitiva, serien unes mesures adreçades a l'àmbit de les Corts Generals i del Ministeri d'Interior i altres concretes d'accions que des del nostre Ajuntament podríem elevar a altres organismes autonòmics i també dels propis òrgans de seguretat que tenim, que és la Junta Local de Seguretat, és l'única entitat, l'única reunió on tots els cossos de seguretat donen compte de robatoris de coure, de violència de gènere, dels diferents delictes que se produeixen dins del nostre terme municipal i on se coordinen també amb l'equip social base i presidís l'alcalde i ve subdelega de govern o algú en qui delega. Per tant, així serien les propostes ben concretes que faig per a la seva aplicació en el nostre poble. Moltes gràcies. Encara que no hagi desvirtuat, perquè sempre està millorant, en aquestes 20 o 25 propostes que ha fet, doncs, com vostè entendrà, si s'haverà passat per escrit, haurem vist tot allò que és àmbit municipal, econòmic, legal, jurídic, perquè, si li dic la veritat, m'ha perdut en la tercera. Entonces, pues la podrien fer bona, com vostè comprendrà, però si vostè vol que això s'analitzi i s'estudi, tindrà que anar al gabinet jurídic i tindrem que deixar la moció damunt la taula, està clar. Bueno, jo no estic tan loco per això, jo crec que ningú va votar algo que no sap el que està parlant. Per tant, perquè són més de 20 o 25 propostes les que vostè ha ficat, on estan tots els àmbits municipals, supramunicipals, estatals, on n'hi ha un... Per tant, jo ja li dic que jo jurista no sóc i jo en aquests moments la viabilitat jurídica ni crec que li la doni la senyora secretària ni la vaig a donar jo. Si volen vostès que s'estudie una per una el que està dient la senyora regidora, pues se fixa en la taula i s'estudiarà. Però ja li dic jo que ahir no sé jo per quan tindrem això. I si no, pues se té que dur aquesta proposta en alguna esmena, crec, ni alguna esmena també, a part? Ni alguna modificació, senyora regidora? A part de les que ha dit la senyora regidora Raquel Sánchez? El que ha dit la senyora Sánchez ja ve inclòs també, perquè el que hem fet primer són mesures de caràcter general, després se van a concretar a partir de setembre. Per tant, el front abolicionista, que és el que convoca tot això, va a fer aquest tipus de mesures. De fet, moltes de les mesures de les que ha anomenat la senyora Raquel estan incloses. El d'ajudar a les dones per a la seva reinserció social i unes quantes més. Però ho tindrem en compte tot el que ella ha dit. Sí. No. Em pensa que no m'he explicat jo bé. És a dir, la senyora regidora en una d'elles
que diu que se tinguen en compte i que se prioricen aquestes persones víctimes en el que és la bolsa de treball que tenim nosaltres, o les ajudes. És a dir, tot el que ha dit, torna a repetir, jo no recordo les 20 o 25 propostes. Són accions concretes que encara no hem fet, les hem fet a nivell general, perquè el primer pas és adherir-se. És adherir-se. Clar, el primer pas entonces, és adherir-se. Però entonces no podem... Sí, però si la senyora regidora, per acollir-se a esta moció, té que ficar aquests 20 o 25 punts, el que jo estic dient és que no anem a votar això, el que jo estic dient, senyora regidora. Una altra cosa és que ens adherim i després la millorem. Li pregunto jo a vostè, senyora regidora. A veure, crec que no són 20 ni 25, n'he dit 6, n'hi ha 6, no són 20 ni 25. Podem fer dues coses, o votar-la i ja la concretarà quan se concrete, o fer una proposta i sumar-la a la nostra proposta de caràcter local. Si vostè entén que per a destinar una partida pressupostària fa falta informe jurídic, és voluntat política. No, senyora Sánchez, és a dir, si podem estar a 6-7 hores parlant d'això, perquè després parlaríem de totes les demés. Vostè diu que són 6, jo crec que he sentit 20 coses diferents. I si vostè les repetís, li les contaré, encara que vostè les tinga comprimides en 6, d'acord? Però jo en aquests moments, com vostè entendrà, si vostè ho haurà passat abans, ho haurà estudiat i analitzat, però jo ara en aquests moments, jo no soc ningú per a poder dir sí, no, sí, no, sí, sí. No, això no és així, no. Jo crec que no està ben fet. Anem a passar la moció que ha passat la Casa de la Dona. Qui vulgui adherir-se, que s'adherisca. I qui no, que no s'adherisca. I després vostè, si vol fer una altra moció, el pròxim pleno, ho analitzarem i la votarem altra vegada de nou. Perquè el que no podem fer és... Jo és que crec que això hauria d'haver-ho dut vostè abans. Són moltes, senyora Sánchez, moltíssimes. Tard per deixar-la sobre la taula, també. No, se vota i s'aprova i després, si n'hi ha que esmenar-la, fa una altra moció i se dur pròxim plenari sense ningú problema. El pròxim plenari és en setembre, n'hi ha 2 mesos. I totes les coses que vostè diguen, que a mi em pareixen perfectes, que se doni prioritat, que se faci una partida, tot això se pot fer exactament igual. Els pressupostos venen en novembre o desembre, tenim d'esperar tot això. M'entén el que vull dir-li? Però jo crec que ara és molt precipitat. Anem a debatir esta moció, la que tenim damunt la taula, que és la de la Casa de la Dona. Si vol vostè adherir, s'adherís, que jo calculo que sí que s'adherirà, se debatís, se vota i després vostè ne fa una més ampla, inclús participant en elles i ja està. Si li pareix bé, vale? Sí, parli. Jo convidé a la senyora Raquel, si vol vindre també a les reunions del front, i allí també proposar-li totes les actuacions que considere, perquè és allà on anem a debatre les accions concretes que anem a fer a partir de setembre. Forçat en fer aquesta proposta en concret, perquè en comissió informativa vaig preguntar si s'anaven a destinar recursos i vaig rebre una resposta molt taxativa del senyor alcalde, diguem-me que res, que ni un cèntim. Aleshores, em preocupa fer així brindis al sol perquè després les coses no isquen. Jo dic en les seues mans, senyora regidora d'Igualtat, que no la moció prospere, que se concrete paraules en la i meva que boca. No siga un brindis al sol. Senyora Sánchez, no vaig a permetre que vostè fique en la meva boca coses que jo no he dit mai en la vida i me coneix. Vostè va fer una pregunta i me'n recorda, tinc molt bona memòria. Va utilitzar recursos policials per a això? És la pregunta que vostè va fer, sí o no? Sí. Entonces no diga mentires. I va dir que no. Vostè no diga mentires. No diga recursos econòmics. No diga mentires. I li vaig dir, en els mateixos policies, en els mateixos agents que tenim i en tots els operatius que anem a ficar de nou, s'intentarà estar a l'altura de la situació. Per tant, no tergiversi les coses. Anem a començar bé la legislatura, senyora Sánchez. Anem a començar bé la legislatura i no fique paraules en la meva boca que jo no he dit. Respetem-nos. ¿Vale? Continue vostè. Jo crec que jo l'he respetat a vostè. Evidentment, jo vaig a votar a favor d'esta moció. Es valore o no el meu esforç, perquè crec que per damunt de tot està l'erradicació de l'explotació sexual i de la tracta de persones. Molt bé, senyora Sánchez. Senyora regidora, explique vostè esta moció. Pues bé, esta moció que presenta la Casa de la Dona és del Front Abolicionista i s'adopten les següents mesures.
En primer lloc, el motiu principal és adherir-se a la xarxa de ciutats lliures de la tracta de dones, xiquets i xiquetes destinades a la prostitució. En segon lloc, dissenyar una campanya periòdica per a sensibilitzar la població. En tercer lloc, exigim al govern central i a la nostra comunitat que s'apliqui realment la llei, perseguint la tracta de dones i persones i els proxenetes. Quart, col·laborar amb l'administració central i autonòmica per a centrar l'acció en l'erradicació de la demanda a través de la denúncia, persecució i penalització del prostituïdor i del proxeneta, exigint al govern central que establisca de forma urgent una normativa que penalitzi els homes que compren dones amb finalitat de comerç sexual. Cinquè, que el nostre ajuntament en cap cas dirigirà l'acció contra les dones prostituïdes, sinó que en col·laboració amb l'administració central i autonòmica realitzarà accions dirigides per ajudar-les i la seva reinserció social. Exigirem al govern que embargui els béns de la indústria del sexe que siguin invertits en el futur de les dones que estan en la prostitució, proporcionant els recursos econòmics i alternatives reals. Setè, el nostre ajuntament instarà al govern central i a la Generalitat Valenciana a establir una normativa que impedisca que els espais de publicitat urbans o que els mitjans de comunicació es lucren amb l'explotació sexual de les dones. En aquests punts és quan s'ha produït una modificació i s'ha afegit el següent text. Ens comprometem a rebutjar, col·laborar, subvencionar i convidar a actes aquells col·lectius que es denominen o intenten normalitzar el terme treballadores del sexe, ja que després d'aquesta denominació hi ha una estratègia del proxenetisme que intenta ocultar les xarxes de trata i donar normalitat a l'explotació del cos de les dones. I vuitè, traslladar el present acord al govern central, a la Diputació Provincial, al govern de la Generalitat Valenciana i als grups parlamentaris del Congrés i del Senat. I per a finalitzar, m'agradaria fer menció al Pacte Valencià contra la Violència Masclista, que estableix que la prostitució és una de les formes més violentes i més dures de violència contra la dona. I en coherència amb això, el Front Abolicionista, que és un grup d'associacions feministes de més de 40, reclama que no es destinen diners públics a tots aquells que fomenten la prostitució com un treball, perquè la prostitució no és un treball i hem de lluitar perquè no existisca. Sols així pot haver una coherència entre els nostres discursos d'igualtat i les pràctiques reals. Moltes gràcies. Dit això, que és el que diu la moció presentada per la Casa de la Dona, algú vol dir alguna cosa al respecte? Senyor Valentín Mateo. Sí, senyor alcalde. És que al final ja no sabemos ni lo que estamos votando. Porque lo que no se puede, por lo que he entendido yo, la moción que ella ha leído no es la que se nos ha repartido ese voto a la comisión. Ella ha añadido algún párrafo, en el 8, creo, ¿no? O en el 7. Sí, lo he especificado. He dicho, en el 7 claro, se ha hecho. Es que justo eso, hoy se ha producido una modificación y ya, lo he especificado, ver, se lo he comentado a la secretaria. Vamos a ver, cuando vienen las propuestas, si hay una modificación, se tiene que proceder a la votación y saber de lo que estamos incluyendo y estamos debatiendo. Porque tiene usted toda la razón. Es que si no, al final... Tiene usted toda la razón. O sea, es una cosa menor, pero son detalles... Tiene usted toda la razón, aunque sea por el bien de la moción y del fondo, pero es lo mismo que estaba comentando la señora concejal, que todo aquello que tiene que ser incluido primero tiene que ser primero informado y luego votado. Tiene usted toda la razón. Por lo tanto, no desvirtúa la moción. No desvirtúa, pero lo que estamos aquí tratando tampoco es la moción en sí, que llevábamos en un principio. La adhesión es el primer punto, luego todo lo demás son añadidos que se están planteando a lo que es a la adhesión teóricamente a la xarxa de ciutats lliures de la trata de dones, ¿vale? Por tanto, yo qué sé, simplemente es un matiz, o sea, yo vale. No tengo problema, yo voy a recolzarla, pero creo que de alguna manera per mantener el criterio, claro. Total raó. Está diciendo a la alta regidora que Total raó. El xina es. Jo no era sabedor, m'havien comentat alguna cosa, però creia que li s'havia transmet a vostè si se ho havia informat de la modificació del punt, si no havien fet el procediment que correspon, que és llegir-la, donar-li l'urgència, incloure-la o no incloure-la, que és el que pretendien fer en lo de la senyora Sánchez. El que passa és que són tantes coses que la senyora Sánchez pues, entenia que no podia ficar-se perquè n'hi ha coses que se m'escapen. Bueno, lo de això que està comentant la senyora regidora, ho veieu bé, que s'incloga. Vostè, senyora Sánchez...
Sí, senyora regidora. Comprometre's a rebutjar, col·laborar, subvencionar o convidar a actes aquells col·lectius que es denominen o intenten normalitzar el terme treballadores del sexe, ja que després d'aquesta denominació hi ha una estratègia del proxenetisme que intenta ocultar les xarxes de trata i donar normalitat a l'explotació del cos de les dones. Eixe punt entenc que no n'hi ha ningun tema jurídic, és polític, és una intenció que per la nostra part, per part del PSOE, va ser acceptada, per supost, que no anem a entrar, i jo crec que per part de vosaltres tampoc. Però bueno, senyora regidora, té algun inconvenient en què s'afegisca això? Senyora Sánchez. Està parlant de col·lectius, d'associacions, de sindicats. Ho dic perquè si no estan il·legalitzats, no sé fins a quin punt, a veure, invitar-los a la nostra concentració del 8 de març. Està clar que això decidim nosaltres, però no sé fins a quin punt se li pot excloure d'una convocatòria d'ajudes mentre no els il·legalitzi l'Estat. Clar, entonces sí que cal un informe jurídic sobre la qüestió que estan plantejant, entenc jo. Entenga vostè, mire vostè, acaba de contestar-se a la pregunta d'antes. Vostè ne fa 20 dixes i volia que li diguera jo que sí en un minut. Imagines, m'està donant la raó a el que li deia jo antes abans. Mire, vostè sap que hi ha coses polítiques, intencions polítiques que realment se tenen que fer bones, com per exemple, vostè sap així, i no n'hi ha que amagar-ho, que el partit, el grup Espanya 2000, mai l'han fet partícip d'entrar en el que són els comitès d'educació. Vostè ho sap, ha sigut regidora, d'acord? El que jo me referia és això. En temes legals jo no puc ficar-me. Si ells legalment poden demanar una subvenció, jo no puc negar-me això. És anticonstitucional. D'acord? Jo me referia a intencionalitat política. El mateix exemple que estàvem fent nosaltres en un grup polític, que és totalment legal, i nosaltres el vetàvem en alguns àmbits, perquè teníem el poder de vetar-lo. Se'n recorda vostè? Jo me referia a això, senyora regidora. Perquè nosaltres, per molt que ho diga, senyora regidora, ho diga jo, no se pot vetar a una persona que demana una ajuda, una subvenció, o que participi en el que ella ho diga, sempre i quan la llei l'empare, per molt que nosaltres no ho diguem. Això se dona per fet, per suposat. És que això inclús escaparia del nostre àmbit, no? De l'àmbit municipal i sa regulació. Per tant, és que no li trobe més que dir que no els invitarem a actes, que això sí que està de les nostres mans, invitar o no invitar. Tret d'això, tota la resta de regulació ve tot en un marc legal que és de l'Estat, és la llei de l'Estat la que haurà de dir si poden optar a subvencions o no poden optar a subvencions, si se poden donar d'alta com a associació aquestes persones o no poden. Deduís que les subvencions seran municipals. No acabem d'entendre aquest punt. Deduís que les subvencions seran... No, senyora regidora, estem parlant de subvencions municipals, que és l'àmbit en què estem manejant. Senyor Ventura, vol... Sí, senyora Cristina. A veure, m'agradaria saber, en el segon punt de la moció, parla de dissenyar una campanya de sensibilització. Per tant, m'agradaria saber quina periodicitat aneu a utilitzar, si va ser mensual, trimestral, semestral i quin cost aproximat va aportar a l'Ajuntament. Bé, pues com acabé de dir, tot això se sabrà a partir de setembre i després el cost, pues és que això depèn. Ho sabrem a setembre, quan fem la reunió. Jo també la convido a vostè, si vol vindre, a les reunions del front i allí pot fer també aquestes preguntes. Pues perfecte. Moltes gràcies. Vostè vol comentar? Bueno, jo crec que ja han parlat. Volen alguna de torn, intervenció o algo? Passem a votació de la moció? Sí, anem a votar el que vostè té més el punt que ha dit la senyora regidora. Si vol que li se passi per escrit, li se passa per escrit. Però ho ha repetit en dues ocasions. Ja, però és que... A veure, realment l'essència, jo estic d'acord, el tema és que si uns poden canviar però altres no, me pareix totalment injust. Si ho pot modificar una moció que està dictaminada en comissió informativa i després sobre la marxa la canvia sense donar compte, jo crec que podem votar-la, me pot acabar. Senyora Sánchez. És que estem atrevegant el mateix, senyora Sánchez. A veure, el meu no és ninguna aberració ni ninguna cosa que no se puga estudiar. Si vols, li fiquem la paraula estudiar a totes les meves propostes. Aleshores, jo entenc
que si funcionem modificant la moció sobre la marxa és una cosa. Si anem a funcionar d'aquesta manera, jo tinc el mateix dret que la regidora d'Igualtat a introduir les meues. Podem, la segona opció, deixar-la sobre la taula i quan la tinga més concretada... Senyora regidora... No de la passa... Casa de la Dona, una moció de la Casa de la Dona. Si no vols, pues, senyora regidora, senyora regidora, senyora Carmen, Carmen, és que isca Carmen, endavant. La paraula no la té vostè. Vale. Intentant millorar les coses en un punt de l'ordre del dia que tenia que ser bo per a tots i per a totes, que ve la moció de la Casa de la Dona, la que mos espera. Mira, la senyora regidora del Partit Socialista, retirem aquest punt de l'ordre del dia, s'agarra la proposta que la Casa de la Dona ha ficat i no passa absolutament res, però nosaltres no tenim ningú inconvenient. Per tant, ara anem a votar la moció principal i és la que vostès tenen de la Casa de la Dona. Vots a favor? Vale, adjudicat. Següent punt de l'ordre del dia. Mare de Déu, Senyor. Complement de productivitat per al cos de la policia local, criteris per a la seva determinació, aprovació. Senyora regidora, vol vostè fer alguna... Ai, senyora secretària, vol vostè fer alguna... vol vostè comentar el tema? Vale. La comissió informativa... de 23 de juliol ha dictaminat acords sobre complement de productivitat per als membres de la policia. Vale, que integren el cos de la policia local de l'Ajuntament de Silla. Resumidament, la proposta és la següent. Actualment, el nombre total d'efectius del cos de la policia local és inferior al necessari, com a conseqüència de les jubilacions produïdes en els darrers anys i la impossibilitat d'acudir a nomenaments interins i a comissions de serveis. Les places vacants s'han inclòs a l'actual oferta d'ocupació pública i s'han iniciat els corresponents processos de selecció per tal de cobrir-les. Fins que finalitzen aquests processos, es requereix dels membres que integren el cos de la policia local d'una major implicació i dedicació. És per això que es considera necessari, durant aquesta situació excepcional, preveure un complement de productivitat que regule l'especial rendiment, l'activitat extraordinària i l'interès o iniciativa en què el personal de la policia desenvolupa el seu treball. Aquest acord tindrà vigència a partir del dia següent a la seva aprovació pel ple municipal. Alguna pregunta? Sí. Sí, també m'havien vist en els decrets que per part de l'Ajuntament de Silla amb l'Ajuntament de Xàtiva, crec que s'havia signat un conveni, s'està proposant un conveni per el tema de compartir les borses, en aquest cas del procés de les policies que s'estava generant, no? A mi un poquet la... Donat un poquet també les circumstàncies en la proposta que estem portant així, vaig fer la pregunta a la comissió davant la possible situació de què podia durar aquests complements de productivitat perquè moltes vegades s'acaben consolidant, val? I sí que és de veres que se va solventar la duda perquè se va contestar per part, en aquest cas, d'intervenció, respecte de que inicialment una vegada estiguera cobert el que són les 5 vacants que hi ha en la plantilla de la policia, pues aproximadament pues esta productivitat associada a serveis extraordinaris pues d'alguna manera que s'eliminaria. Però també una vegada hem vist el tema del conveni, tenim els dubtes de que aquest conveni podia suposar que la borsa que se podria generar d'ací a l'Ajuntament, pues si comencem a eixir gent que aprove les places, pues que se queden sense gent després per a poder cobrir. Per tant, era també la pregunta si això podia passar. Per esclarir el que ha plantejat, està comentant un conveni de col·laboració
En el ayuntamiento. Però en l'Ajuntament de Xàtiva és un conveni de col·laboració, però per una altra bolsa de treball. Val, és que ha comentat una cosa ara, és, sí que és de veres, que està sent molt habitual, perquè hi ha molta necessitat de cobrir falta d'efectius, s'està produint moltes jubilacions en molts ajuntaments, i s'està utilitzant la figura dels convenis de col·laboració, és a dir, un ajuntament pot tindre una bolsa de treball i tens una urgència, un procés de constitució d'una bolsa és molt llarg. Per tant, li demanes a un ajuntament pròxim que col·labori a tu i te cedisca usar aquesta bolsa. Estem fent-ho habitualment. Nosaltres tenim el cas de Xàtiva que ens ho ha demanat, però ara no recordo molt bé, crec que és per als psicòlegs. No té res a veure... No és de... Val, no és per a gens. Els processos de selecció que anem a encetar per als agents són per a cobrir les places amb caràcter definitiu, no amb el caràcter de bolsa. Val? Que el caràcter de bolsa és el que s'està, és el que és l'objecte dels convenis de col·laboració. Val? Quan fem aquests processos de selecció per a cobrir amb caràcter definitiu les places, se quedarà ahí i no serà objecte de conveni. Val? Per tant, no pot haver-hi això. Moltes gràcies, senyora secretària. Esclariment. Alguna pregunta més? Sí, senyor Ventura. Gràcies. Sí, m'hauria de preguntar, abans de que entrem en el debat, inclús que fem alguna proposta concreta, i encara que alguna d'aquestes preguntes se varen contestar en comissió, però m'agradaria perquè es quedarà reflectit en la sessió plenària. Per una part és... Quin és el cost econòmic d'aquesta medida que se pren? Per una altra part, si vostè avui ens pot confirmar, senyor alcalde, tal com va dir en la comissió informativa, si el procés de selecció que s'està duent de policies seria finalitzat en el mes de febrer aproximadament, i... quin és el cost de la medida, tant el complement de productivitat que avui estem aprovant com les hores extraordinàries que estan realitzant. Perdona, l'última pregunta. Repetisca, per favor, sí, l'última pregunta. El cost econòmic tant del complement de productivitat com el cost econòmic de lo que... precisament el complement de productivitat està complementant, és a dir, el número d'hores extraordinàries que estan fent la plantilla de la policia en aquest acord que n'hi hagués en la policia. I, i una altra última pregunta. Si acordant això, aquest acord és fins al 31 de desembre, i encara que s'ha dit que això continuaria fins que s'acabara el procés de selecció, si en principi se hauria d'acordar per al nou pressupost de l'any 2020. Vaig a contestar-li una per una, ¿vale? Senyor Ventura. Respecte a la primera, el cost econòmic, on li vaig comentar, és al voltant de 25.000 euros, el que va costar tots els operatius, que són 95 operatius. Els 95 operatius és molt fàcil fer la multiplicació, estem parlant... No, les hores. Vale. Estem parlant, si me pregunta les hores, són 768 hores extres, el que vostè me preguntava, d'acord? Me preguntava quan acabarem de fer el procés de selecció. Com vostè m'ho va dir l'altre dia, no tenia els datos, li vaig dir que entre febrero i marzo, me diuen que per a noche o parmo se n'anem a mayo. I ara en això enllacen l'última pregunta que va per ahir. No? És a dir, si vostè té pressupostat fins a final de desembre, en 95 operatius, tindré tots aquells actes coberts i totes les baixes i totes les baixes de les policies, si per al 2020 va tindre vostè en compte a mayo els operatius que li van a fer falta, per suposat que sí. Per suposat que sí.
En el pressupost del 2020 el que tindrem que fer és primer veure si de la bolsa d'aixòs 25.000 euros en operatius ens ha sobrat alguna cosa d'operatius. Tindré que demanar-li un informe al cap de la policia per a dir-nos quants actes se van a fer susceptibles de tindre més operatius i si ell creu que de gener a maig, agafant a tota la policia i empleant els operatius que tenen ells que fer de forma obligatòria, perquè no sé si vostè sabrà, senyor Ventura, de que tots els policies de Silla tenen 6 operatius que tenen que fer de forma obligatòria. És a dir, li puc contestar... Jo vull que ho entenga. Li podia dir, no vaig a ficar-ho en els pressupostos, perquè segurament en aquests 6 operatius que tinc dels 30 policies cobrisca fins a juny, que és el que estan dient la senyora interventora i la senyora secretària. Però tindré que preguntar-li igual a l'inspector. M'entén el que vull dir-li, senyor Ventura? Li preguntaré, creu vostè que haurien de ficar una partida pressupostària perquè d'enero a maig se van acabar tots els operatius que tenim? És a dir, tots els operatius que tenim legal, que tenen que fer ells, però no li puc contestar ara si anem a ficar o no. Demanar l'informe al tècnic i que m'ho diga. En un principi, no. En un principi, tenim que tindre prou en els operatius dels 30 policies. D'acord? Vale? També vull dir una cosa, i ara vostès que em donen l'oportunitat de comentar-ho, no sé si estaran seguint els mitjans de comunicació, la moda esta, que és una, al final, pues, en Picanya, en Aldaya, i en poblacions com en Albal han tingut inclús que suspendre festes perquè ara està de moda pegar-se entre els xavalets i xavaletes. Entonces, tenim que tindre això molt ben nugat. On antes necessitaven 4 policies, ara n'hi ha que ficar-ne 6. Perquè en una festa com és el 7 d'agost, on hi ha quasi 3.500, 4.000 persones, i estan nostres fills, nostres filles, xiquets i xiquetes, que van sense ninguna mala fe, i que n'hi ha gent que vulgui anar a rebentar, nosaltres tenim l'obligació des de l'administració pública de garantir de que ningú li passi res. Per tant, aquests operatius han vingut millor que mai i són aquests 25.000 euros que anem a aprovar avui per als operatius de la policia per a tots aquells actes que es facin d'ací a final d'any. Alguna altra pregunta? Senyor Ventura. Sí, únicament per confirmar, perquè parla de 95 serveis especials. Nosaltres en l'expedient hem vist que el comissari parlava de 115. No sé si n'hi ha alguna errada en l'informe del comissari o vostè potser la xifra no la tenia clara. Vale, 95. Té vostè raó, l'altre dia tocava jo d'oït, d'acord? I en una reunió es van parlar de 95, però m'està dient la senyora secretària de que al final sumant los tots són 115. És correcte el que fica l'informe policial. 25.000 euros en 15 operatius. Intervencions? Alguna intervenció? Senyor Ventura? Sí, jo volia fer una primera intervenció precisament perquè volia introduir una esmena que és molt senzilla, que realment no entra en el fondo de lo que és la proposta, però sí que, i ara puc argumentar-ho si se me deixa, crec que seria convenient que mensualment s'informara en la Comissió d'Interior quins han sigut els operatius que se van realitzant mensualment, quins han sigut els objectius i quins han sigut els resultats d'aquests operatius i també exactament què se li va pagar a cada un dels membres de la policia local que participen en aquests operatius. Donat que estem parlant d'un complement de productivitat i com se diu en el propi informe jurídic i econòmic, com a tal, pues no deu de ser un pagament fixe, no deu de ser un pagament periòdic i recurrent, sinó que s'entén que efectivament en funció d'una sèrie d'objectius hauria de ser pues, un complement de productivitat. Per tant, la proposta que nosaltres estaríem fent és que s'afegira a la proposta que, independentment de que s'aprovi el complement de productivitat, que mensualment s'informara en la Comissió d'Interior quins són els operatius que s'han realitzat mensualment, quins eren els seus objectius, quins han sigut els resultats i quins han sigut els
els policies que cobren ICMS el complement de productivitat. En primer lloc, dir-li que jo per favor es agrairia a tots els grups polítics que les esmenes les fem abans. D'acord? Perquè jo crec que no anem a avançar d'aquesta manera, perquè hi ha coses jurídiques com és esta, per exemple, que estem parlant de protecció de dades i de seguretat. Jo he estat en meses de seguretat en el que l'alcalde no li han ensenyat les dades. No sé jo si puc aprovar el que vols estar dient i jo no sé si puc dir-li que han fet tres controls d'alcoholèmia i han pillat a tres persones en droga o si han anat a fer una inspecció a un lloc perquè els operatius són per a tot això. M'entenen el que vull dir-me. Entonces, jo no sé si el que vostè està dient puc dir-ho o no puc dir-ho. Són temes de seguretat, són temes de protecció de dades. Entonces, torno a repetir, a mi m'agradaria, però jo no tinc ningú inconvenient, ninguno. Mire, este mes han hagut 24 operatius i han sigut per dos controls d'alcoholèmia, per a reforçar les vaques de 6 dies de bous i el resultat, com vostè diu, ha sigut tres persones que han pillat en droga i han sigut tal, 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 tal. No sé fins on puc arribar. M'explica el que vull dir-li, senyor regidor? És que no vull xopar-me en aquest aspecte. Per tant, té la meva... sí que tinc la predisposició i li dic que si pot fer es farà, però jo no ho vaig a plasmar això ara en una moció. Si se pot fer, jo li ho diré, si no jo, la persona responsable, que és Ivan Cuenca de la comissió, li passaré totes les operatius que se fan i que fins on se puga dir dels operatius. És el que li tinc que dir. Alguna pregunta més? Disculpe aquesta intervenció. Sí, sí, no era, efectivament, no era pregunta, era ja sobre l'esmena plantejada. Veure, evidentment, jo no estic plantejant que se donen ningun dato que no se puga donar. Evidentment, sempre informació que se puga donar i, si vol, respecte a l'esmena que he plantejat, se pot posar la coletilla dins dels termes legals oportuns. Perquè, evidentment, en ningú moment estem demanant datos personals, sinó datos globals i generals sobre l'operativitat, entre altres coses, a més, hauran de ser públics perquè hauran de justificar precisament el complement de productivitat. Per tant, el que estic demanant és allò que es puga, evidentment, conèixer per part de l'Ajuntament, i en aquest cas el que estaríem dient que se donara aquesta informació periòdicament en la Comissió d'Interior. O sigui, és que anem a rebre aquesta informació, som regidors de l'Ajuntament. Per tant, entenc que no hi hauria ningú problema. Però, vamos, se pot matisar la proposta que hem fet dins de l'àmbit... No tinc ningú inconvenient i si vostè rectifica i matisem el que està dient, no tinc ningú inconvenient. És a dir, este mes han fet 22 operatius, s'han anat a parar en la nit del 16, en la nit del 18, en la nit del 20. Ningún problema. Y han participado 7 policías, sin ningún problema. Claro, son dades públicas que tenemos que saber, hasta ahí sí, pero lo que han fet y lo que se ha dejado de hacer, yo creo que eso no. Por lo tanto, si es la coletilla que usted dice, dice los parámetros legales, pues sin ningún inconveniente. Pero per part meua, ninguna. Per part meua. Usted ahora me tendrá que decir exactamente qué es lo que tiene que fijar la señora secretaria. Per a que els altres senyors regidors i regidores sàpien exactament què és el que anem a esmenar a la moció. Comenteu. Pues, ho ha dit, però ho torno a repetir. Que s'informe mensualment en la Comissió d'Interior quals han sido els operatius realitzats. Sus resultados y cuál es el importe a pagar a cada uno de los componentes o miembros de la plantilla de la policía local dentro de los términos legales oportunos. Vale, pues a Sònia que votar-ho, ja que és una esmena a la moció. Anem a esmenar la moció. Vaig a favor de l'esmena. Vale, per unanimitat.
Pues entonces la moció inclou lo que ha dit el senyor regidor del Partit Popular, Ignacio Ventura. Alguna intervenció més? Sí, senyora regidora. Veu com si se poden introduir esmenes a una moció complexes, sense informe jurídic. Vostè, jo em sent discriminada ara mateix per vostè i imagine que Carmen Giner també, perquè també ha tingut que retirar el seu punt. Per tant, jo li demane que mantingui tant, el rigor i el mateix tant, criteri regidora, sempre. Per tant, senyora regidora... I que estic d'acord i que em sembla molt interessant la proposta i per això l'he votat a favor. Per tant, senyora regidora, vostè antes tot el poble ha vist el que ha dit i tot el poble ha vist la seva intencionalitat, no l'ha aconseguit. Per tant, la moció que du la Casa de la Dona s'ha aprovat, que és el que volíem, ni més ni menys. Vostè, quan vostè vulgui dur aquesta recta fila de propostes que me pareixen estupendíssimes, pues les porta per escrit i les debatirem. I segurament les aprovarem totes, senyora regidora. Però no me compare una cosa amb l'altra. Vale. Pues ara que ja està inclòs, no n'hi ha més intervencions, anem a passar a les votacions. ¿Vol vostè una altra intervenció, senyor regidor? Sí. Sí, gràcies. Bé, jo sí volia fer una intervenció sobre el fons de la proposta. Bueno, ja adelante que l'anem a votar a favor i més per suport després de que s'hagi acceptat l'esmena que hem presentat. Però bueno, jo crec que això no ens té que llevar el que és el debat sobre la proposta. Perquè a pesar de, i ja dic, ja he anticipat que l'anem a votar a favor, sí que ens genera alguna duda. En primer lloc, efectivament, això està sent necessari per la situació en la que tenim la plantilla de la policia local, que en aquests moments tenim 5 places vacants, tal com se diu en l'expedient i tal com se va comentar en la mateixa comissió informativa. Places vacants, de les quals pues, 3 són des del 2017 i una és des del 2018. Estem tenint realment un problema en el servici de la policia local, algo que és fundamental en un ajuntament, en una població. I com vostè ha dit, i més en aquests moments que s'estan produint una sèrie de situacions en els pobles del voltant en el que realment necessitem tindre la dotació de la plantilla de la policia totalment coberta. I en aquests moments tenim 5 vacants i a més se ens va dir també que inclús tenim 2 places, una en una baixa temporal llarga i una en una situació similar. Per tant, estaríem parlant de 7 places. I donat això, pues, clar, li estem demanant que a la resta de la plantilla bueno, pues, que facin més hores i en aquest cas, per a que tinguin major incentiu per a fer aquestes hores, estem aprovant un complement de productivitat. Jo, clar, el que els diria, i si me permetixen, és que bueno, això se hauria d'haver previst millor, se hauria d'haver planificat millor i se hauria d'estar executant millor. ¿Vale? I ja sé que ara en aquests moments bueno, pues està la cobertura de les places està en marxa. Però bueno, tenint en compte tot això que estem comentant, i els resultats me remitís, que és la pròpia proposta, probablement tots aquests processos de selecció haurien d'haver començat en anterioritat. I per una altra part, bueno, pues, tal vegada potser n'hi haurien altres fórmules que potser no s'han utilitzat i se podien haver utilitzat, com podria ser pues, fer processos públics de serveis especials. Bé, per una altra part, en quant al complement de productivitat, i ja dic, i torno a repetir que l'anem a votar a favor perquè per a nosaltres la seguretat és un principi fonamental i evidentment... Senyor Ventura, acabat el seu temps. Vaig acabant. En seguida. Dic que per a nosaltres la seguretat és un principi fonamental i per tant volem que la policia estigui disposada a fer aquests servicis especials. Però sí que ens estranya que dins dels operatius que n'hi han repartits van a fer més operatius els caps de la policia que els propis agents,
quan realment el que més estem necessitant és que n'hi hagin per fer aquests operatius policies en els carrers. Per tant, anem a votar a favor, però hem de millorar la gestió de la plantilla de la policia local. Completament d'acord, senyor regidor. Respecte a lo dels agents, mireu, lo que és l'organització de la policia local, tenim un bon jefe de policia local, jo diria que de lo milloret que n'hi ha en Espanya, i ell és el que passa a la planificació, no fiquem mai en dubte la planificació. Quan vostè està parlant de més operatius, els mandos, perquè és el que vostè estava comentant, o que no és proporcional, no? La paraula que crec que ha utilitzat, resulta que per a manejar a 30 persones fa falta un mando. D'acord? Per tant, si venen per la nit 6 persones fa falta un mando. Si venen 6 persones diferents fa falta un altre mando. I resulta que mandos a lo millor només que n'hi ha uno. Té que repetir ese mando. Perquè avui per avui només que tenim dos inspectors. I aquests inspectors tenen que estar al front d'aquests operatius. I ho vinc a dir per conforme funciona la policia. O sigui que no se pot dir de la forma que diu vostè, no, és que no és proporcional. Si un policia té 3 operatius, el mando té que tindre 3 operatius. Pues no, no sé aixina. No sé aixina, senyor regidor. Respecte a lo que vostè estava comentant, a mi em pareix molt bé que ens adelantem als fets, però vostè sap que la nova llei de coordinació de policia local de la Comunitat Valenciana, que se va traure a final del 2017, principi del 2018, el que ens va deixar a tots els ajuntaments és en el cul a l'aire. I les comissions de servei, que conforme funcionaven la policia de tots els pobles de la Comunitat Valenciana, era que anaven canviant-se de lloc els policies. Com a partir de la nova llei ja no se podien canviar de lloc, entonces els ajuntaments es començaren a quedar-se sense transferències de policies. I el que passava és que conforme anaven jubilant-se els policies, anaven quedant-se la plaça buida. I nosaltres, des de l'any 2017 fins a l'any 2018, se mos jubilaren 5 policies. Jo li dic a vostè, quan estava governant vostè, en l'antic, perquè no va fer vostè la bolsa, en previsió les jubilacions que anava a tindre, pues jo el disculpe. Sap per què el disculpe? Perquè no estava la nova llei i s'utilitzava això. Quan actuarem nosaltres en la nova llei? El primer mes ja vam fer ja vam prenguerem a fer la nova bolsa, el que són les bases. Perquè les noves bases estan fetes des del principi del 2018. Estem en el 2019 i acabaran en el 2020. Vostè sap que això és un procés lento i han passat 1000 modificacions per al mig. Per tant, no diga tant vostès tenien que haver previst, però jo també li podia dir el mateix. Han passat una sèrie de circumstàncies legals, normatives, que ens han fet canviar el paradigma. Sí, és de veres, doncs anem a dur el millor possible. I li dic una altra cosa. Averiguen altres poblacions com estan. Crec que som en tota la comarca de l'Horta Sud els que més avançats estem en aquest aspecte, perquè s'avançaren ja en el seu dia, senyor regidor. Bé, dit això, vots a favor de la moció? Moltes gràcies, per unanimitat. Sí, anem a l'altre punt, que és donar comptes. Rendició trimestral pressupost 2019, primer trimestre, morositat del primer trimestre, el pla d'ajust, informe seguiment primer trimestre, finalització, decret 418/2019 d'11 de març d'aprovació del pla pressupostari de 2020-2022, relació, resolucions alcaldia contràries als reparos realitzats per la intervenció, agost-desembre 2018. Senyora interventora, per favor. Tal y como se dio cuenta la Comisión de Hacienda, se procedió a dar cuenta de la rendición trimestral correspondiente al primer trimestre, de la que se desprendía una conclusión de previsión a 31/12 de incumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria, estimándose una necesidad de financiación al cierre del ejercicio de menos 574.516,50. Respecto a los informes del periodo medio de pago y de los informes de morosidad, se informó del periodo medio de pago global que se sitúa en el primer trimestre en 28,51 días y, por tanto, por debajo de los 30 días marcados como límite.
Por último, respecto al seguimiento del plan de ajuste que el Ayuntamiento tenía por la ampliación de la devolución de la liquidación negativa del 2008 y 2009 de la participación en los tributos del Estado, se dio cuenta de la cancelación del mismo al cumplir con los objetivos fiscales en la liquidación del presupuesto, a lo que el Ministerio de Hacienda ha dado su conformidad. Por último, respecto ya al último, la relación de reparos, se ha puesto en conocimiento a disposición de los concejales y, bueno, si en particular tienen alguna duda, pues lo podrían preguntar. Muchas gracias, señora interventora. ¿Alguna pregunta? Señor Ventura. Sí, bueno, pues efectivamente, así tenemos una serie de informes que fa la interventora y yo la meva pregunta probablemente se la pueden imaginar, donat els datos econòmics que s'han reflectit d'este informe econòmic, que quan van a vostès a presentar l'acord de reducció del pressupost per més d'un milió d'euros que els va dir la interventora ja fa uns mesos i que tenien un plaç de 15 dies per haver-ho fet i que encara no ho han fet. I que quan van a presentar el pla de sanejament econòmic financer que li requeria la interventora, del qual també li donava 3 mesos, perquè així no ho marca la llei, i que a dia d'avui encara no ho han fet. Perquè efectivament, de l'informe de la interventora se desprenen diverses xifres preocupants. La primera, que se preveu un incompliment de l'objectiu d'estabilitat en un dèficit de més de 574.000 euros. De l'informe de morositat, encara que efectivament se complís en el període mig de pagament, el període de pago de l'Ajuntament és d'uns 41 dies, de l'informe de morositat, repetisc, i del plaç de sobre el no pagat, duguem un plaç de 205 dies. Per una altra part, de l'informe de la interventora, bueno, este no és un informe, este és un decret de l'alcaldia, el 11 de març se va remetre el pla pressupostari de l'any 2020 a l'any 2022 i que se tenia que en principi haver donat compte en el mes d'abril. Se dona compte avui. Clar, venien les eleccions. És realment important i interessant que tot el món sàpiga que en aquest pla pressupostari que vostès han aprovat a 3 anys, per a l'any 2020 està previst que tot el que són les subvencions i transferències que farà l'Ajuntament està previst per vostès que es reduirà en més de 400.000 euros. D'aquest capítol vull recordar que és... Senyor Ventura, anem a veure, me pot fer la pregunta, per favor? És que estic intentant apuntar i encara no puc apuntar res. Bueno, pues... Si vostè vol fer al·legatos, vol participar, vostè vol fer... Vostè el que vol és profunditzar en el tema, té després 2 torns de pregunta, 2 torns per a poder participar. Ara és preguntes respecte a el que ha dit la senyora interventora. Té alguna pregunta per a jo apuntar-me-la, per favor? Sí, jo li he fet. Me la pot fer? És que li has fet, si vols. Pues de veres que no l'ha pillat, igual és que estic un poquet espeset. Senga un poquet millor. Explica-la, dígame-la, dígame'n una. La pregunta, venga, la primera pregunta, apunte. Quan va vostè aprovar l'acord de no disponibilitat de reducció de gasto de més d'un milió d'euros? Perfecte. Segona pregunta. Molt bé. Quan va aprovar vostè el pla de sanejament que li va emitir l'informe a la interventora, que tenia vostè 3 mesos, i aquests 3 mesos ja estan passats? Continue preguntant. Per què vostè el pla pressupostari 2022, que suposa una reducció de 400.000 euros de subvencions, on aquestes subvencions estan incluïdes les ajudes socials, les ajudes a les entitats culturals, les ajudes a les entitats esportives, per què aquest pla vostè no l'ha passat abans per la sessió plenària? I per una altra part, li he de dir que en l'any 2019, segons l'informe de la interventora, se preveu que vostès altra vegada no van a complir en la regla de gasto, és a dir, que se van a gastar més diners del permitit per la llei. Què van a fer vostès per a corregir? Una altra pregunta.
I una última pregunta, perquè tot això són punts que vostès han incluït de donar compte. La senyora interventora, efectivament, n'hi ha dit que n'hi ha tota una sèrie de decrets on se presenten una sèrie de reparos per part de la interventora i que a pesar d'aixòs reparos, a pesar de que l'informe no era favorable, vostès aixòs decrets l'han aprovat, els han aprovat. Apunte la pregunta. Què van a fer vostès? Quins canvis van a fer en la seva gestió per a que aquestes situacions no se donen? Per a que vostès no tinguin informes de reparo de la interventora o almenys, si n'hi ha, que ho corregisquen i que no ho aproven sense aixòs reparos. S'apunta les preguntes, senyor alcalde? Totalment, totalment. Pues sí que sap, sí que sap. Creia que no sabia, sí que sap. Moltes gràcies, senyor regidor. Estan totes apuntades i li se contestaran totes una per una. Gràcies. És més, l'última ja vaig a respondre jo, si vol. Apague el micro, per favor. Sobre el tema del reparo, vostè sap que hi ha una nova llei de contractes, senyor regidor. I més, en aquesta llei de contractes el que li ve a dir perquè ho entenga tot el món... En síntesi, el que està dient és vostè quan reiteradament vaig a comprar algo, vostè no pot anar comprant-ho cada vegada qui ho diga, com ho diga o en la quantitat que ho diga. El que té que fer és una, licitació on vostè té que dir vaig a ficar-li l'exemple, per exemple, de pintura, no? Senyor regidor, l'exemple de pintura, no? Antes pues, els tècnics anaven comprant pintura on el proveedor que ells creien convenient, des de la legalitat, per suposat, però la llei de contracte el que te diu és no, vostè el que té que fer és veure quanta pintura va utilitzar durant tot l'any, licite vostè aquesta quantitat de pintura que se presente totes les empreses al voltant de tot el món segons el contracte i segons l'empresa que guanye, vostè sols podrà comprar-li-ho a aquesta empresa. Bé, dit això, doncs nosaltres començarem a fer els deures des del primer dia. La senyora interventora ha fet molt bona tasca, la senyora interventora, la senyora secretària, i ara ens queden molt poquetes empreses encara, o molt poquetes coses. Per exemple, ens queda la grua encara, el servei de grua, que me consta que després d'estiu ja tindrem fet les pliques per a que es presenten les empreses. Ara estem en precari, ara estem incomplint, com vostè diu, en reparo. Ens queda també la neteja dels edificis, que se queda en stand-by la legislatura anterior, que si ho municipalitzaven, no municipalitzaven, i està el contracte, el contracte està en precari i està en fent-ho i també té reparo. Què més queda? L'electricitat, els productes elèctrics, que ho varen traure i es queda deserta perquè ninguna empresa es presenta per a vendre molts els productes elèctrics, el que són els cables, els enxufes i tot això que gasten els electricistes, encara no ha eixit, però hem avançat molt. Han tret el material, el contracte, han tret, per exemple, el de papeleria, han tret el de la gasolina que s'ha afegit a la Diputació, perquè tot el que estava allà en Diputació i en Conselleria s'ha afegit en seguida per no tindre que fer aquesta tasca. M'entén el que vull dir-li? Per exemple, el que és el tema de gasolina, no anem a traure nosaltres, si ens gastem 100.000 euros en gasolina al cap de l'any, no anem a traure unes pliques per a traure-ho a subhasta, sinó que la Diputació ho tenia i ens acollirem a Diputació. És Diputació, senyora interventora, o és la Generalitat? No sé, agarrarem tot allò que era susceptible, que tenia Conselleria, la Generalitat i que tenia Diputació, ens acollirem en seguida d'això. I després hi ha una sèrie de coses que s'han quedat encara pendents, que és el que li estava dient, d'acord? Com pot ser la pintura o pot ser l'electricitat o alguna sèrie de coses que en aquests moments no caic. Però tinc en compte que se va ficar tot al 100%. També hi ha una altra cosa que no està i que se té que analitzar, que és la indumentària. La indumentària, vostè sap que la policia compra per un puesto, el tema de la brigada compra per un altre, el tema del manteniment compra un altre puesto, doncs tot això al final se tenen que reunir tots els tècnics, se tenen que reunir i veure quina és la quantitat que compren de vestuari i traure a concurs que vingui una empresa i comprar-li-ho tot. Li estic contestant a l'última pregunta, és a dir, vostè estan fent alguna cosa al respecte? És la pregunta que m'ha fet concreta, sí, estem fent. Des de fa un any i mig, des del primer dia, estem fent-ho. I me consta que s'està fent molt bona tasca des de tots els departaments, tots els tècnics, des de la intervenció i des de secretaria. Molt bona tasca, però les coses no van d'un... Roma no se hizo en un dia. No se pot fer tot en un any, però me consta que queden molts poquets contractes per nugar. I fins que no els tinguin tots no anem a parar, també li ho dic. Perquè també és de veres que ens ve molt còmode, a nosaltres. Ens ve molt còmode tindre una empresa referent, que és la que ha guanyat realment, la que millor preu ens feia, i al final també és un ahorro per al poble de Silla. És un ahorro per al poble de Silla. I com ho sabem, per això anem a tope en això. Però és lento,
secretaria n'hi ha una, i intervenció n'hi ha una, i requereix molts informes, requereix molta feina, i anem poc a poc, però sense parar. Les altres quatre preguntes les va contestar el senyor regidor d'Hacienda. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, comentava el senyor Ventura que diu, no, és que la morositat és de 40 dies i tal, no, perdona. Estem en 28 i, per tant, qualsevol PEF i qualsevol circumstància que ens afecte la tenim coberta perquè estem per baix dels 30, que marca la legalitat. Mire, com a referència li porta la que fa un any presentàrem en tal dia com avui, però fa 4 anys. 143 dies de període de pagament, 368 dies de morositat. Jo crec que en 4 anys s'ha fet camí. Sobre el PEF, el pla de sanejament, no és un pla de sanejament, és un pla econòmic financer 2019-2020. Ni més ni menys. Ni més ni menys. Com anem a fer-ho? Pues molt senzill. Anem a ficar els acords de no disponibilitat, que no són per un milió d'euros, seran per menys, junt al pla econòmic financer per al perfil 2019-2020, les ordenances fiscals i immediatament el pressupost. Quin és l'objectiu? Hem estat esperant a veure què passava la regla de gasto. Parece que hi havia notícies de que podia canviar alguna de les circumstàncies, però no haver govern en vigor, doncs les coses no funcionen com tenien que funcionar. La regla de gasto, així sempre ho han dit, és una cosa injusta, és a dir, tu tens 13 milions i la llei et permet gastar 12 milions i mig, perquè és el que et pots gastar. L'altre mig milió d'euros a remanent i d'ahí o a obres de finançament sostenibles o a pagar deute anticipat. Per tant, dins d'injustícia, doncs intentarem matisar-la com puguem. I l'última pregunta que li contesta, senyor Ventura, diu que nosaltres amagarem el pla de pressupostari 2020-2022. Se nota que està encara un poc verd i que no camina molt bé en el tema este. Mire, vostè ha llegit decret 418-2019 de 11 de març. Els decrets de març passen pel ple d'abril. Per tant, s'ha passat pel plenari, el decret. Ha vingut així i s'ha donat compte com a decret. No s'ha amagat absolutament res. Per tant, no diga mentires, no mentisca, perquè seguís les mentires de la campanya electoral. Això no s'ha amagat. Ha passat com a decret ple d'abril, donar compte de decrets, que és el primer punt de l'ordre del dia. Però, en conseqüent, informes millor, coordines millor i no faig el ridícul. Moltes gràcies. Intervencions, senyor Mateo? Intervenció, senyor Raquel? Intervenció, senyor Ventura? Sí. Bueno, veurem qui fa el ridícul. Pla, informe del pla de morositat de la interventora. Parla de l'import pendent de pagament i parla del plaç de pagament per part de l'Ajuntament, perquè està dividit entre Ajuntament i Conservatori, 40,93 dies, exactament. I de la part no pagada, 205,34 dies. Senyor Ivan, apunteseu, a veure qui fa el ridícul. Ja he dit en la meva intervenció que el període mig de pagament estava en 28 dies, com havia dit la interventora, però jo ho dic tot, no dic mentides. El decret passaria com a decret, però el mateix decret parlava de que se donaria compte què és el que s'està fent avui, perquè no me diga que el que s'està fent avui se va fer un altre pleno, no és deberes. El decret parlava que se donaria compte com s'està fent avui, i això no se va fer. Per tant, jo no dic mentides, si mentís algú és vostè. Clar, vostè parla de que no li pareix just. Ah, o sea, que ara les lleis, l'administració va a complir o té l'obligació de complir les lleis en funció de si ens pareix just o no. Me pareix que vostè està aplicant un criteri del compliment de la llei molt arbitrari. Si totes les persones fan el mateix i vostè està parlant com a administració. Entonces, les persones que consideren que els impostos són injustos, entonces decidissin no pagar i no passa res perquè ho considera que siga injust. La llei és la llei i l'administració és la primera que té que complir en les lleis que n'hi ha establides. Si no s'està d'acord, efectivament, n'hi ha possibilitats per a canviar les lleis. Però mentre la llei és la que és, vostè té que complir-la i vostès no l'han complit. Però em pareix més greu que, a més de no complir-la,
tinguen la osadía de dir que no la cumplim perquè no ens pareix justa i que, a més, no l'anem a complir. Pues mire, bueno, és el que se desprèn de les seues paraules, perquè, a més, els informes que vostès han remitit ja estan dient que pel 2019 tampoc van a complir. I jo els vull fer avui així una consideració i advertència. Vostès tenen l'obligació, tenien l'obligació, d'haver pres un acord de no disponibilitat, de reducció del pressupost, de 15 dies, i no la van complir. I va passant el temps. I vostès tenien un pla de 3 mesos d'aprovar un pla econòmic financer de sanejament per a l'any 2019-2020. Aixina de clar. I els vaig dir una cosa, consideració o advertència, se ho prenen com vulguin. El no fer-ho, el no fer cas a l'informe de la interventora, en els plaços que la interventora ha establit, perquè és, la interventora està dient el que diu la llei, té conseqüències. Té conseqüències i pot tindre conseqüències econòmiques per a l'Ajuntament i pot tindre conseqüències per a les persones responsables de l'Ajuntament. Prenguen aquesta consideració molt clara i aquesta advertència, perquè vostès estan jugant en foc, estan incomplint la llei, estan fent cas omís a un informe de la interventora. I en aquesta situació vostès estan incomplint una altra part de la llei que, a més, pot ser sancionable. Per tant, jo li recomano que d'una vegada per totes presenten aquest pla econòmic financer i que presenten l'acord de reducció de despesa i que ho diguen clar, que l'any passat se varen passar en més d'un milió d'euros. Evidentment ho varen fer en un caràcter totalment intencionat i electoralista, perquè vostès volien fer una sèrie d'activitats que la llei no els ho permetia, però vostès, evidentment, preferien guanyar les eleccions i incomplir la llei que no complir la llei i tindre un risc en quant a guanyar les eleccions. I això és la realitat. I vostès ara això ho tenen que sentir, perquè és el que ens toca a nosaltres com a oposició. Vostès han passat a incomplir la llei, vostès ho van fer per a intentar, d'aquesta manera, tindre una major activitat. Senyor regidor, ha acabat el seu temps. Sí, sí, és que no sé si vostè sabrà que té 5 minuts en el primer torn i 3 en el segon. Antes li he deixat que s'esplayara un minut més, però són les normes del ROM, del funcionament d'este plenari. Com a vostè li agrada tant complir la llei, li dic que ha acabat el seu torn. Molt bé, senyor regidor Valentín, vostè... Complisqueu quant antes. Senyor Mateo, senyor Sánchez, continuï vostè en el segon torn. Bueno, es dona vostè que té la rèplica el company, el portaveu del PSOE. Bé, a veure, senyor, no gasta tanta eloqüència ni fica tan nerviós. No, si estic molt tranquil. Sí, clar, que vostè me diga que incomplim la llei, venint d'on ve, en el seu partit, se va bufar tot, doncs bé, vale. No anem a fer molt de cas d'això. Torno a repetir, setembre portarem el PEF, portarem la reducció que tinguem que portar, que no serà d'un milió d'euros, ja li ho he dit, i portarem les ordenances. I seguidament portarem un pressupost. E intentarem que vinga la regla de gasto complida. Per què? Perquè votar-se-la després la hem de solventar. Com hem solventat la regla de gasto sempre que ens ha requerit l'òrgan de tutela autonòmic, sense cap problema. Per tant, no amenace. ¿Vale? No amenace. No amenace perquè no va aportar ninguna conseqüència de amenaces. Nosaltres sabem en què estem. I som responsables de la gestió. I és en els 4 anys. Jo l'únic que li dic és que si vostè creu que aquest govern, per votar-se la regla de gasto, a guanyar les eleccions, és que estaven en el govern, algú ja no estan, altres estan en l'oposició i vostè ha tret el pitjor resultat del Partit Popular, s'equivoca. No té res que voler la regla de gasto en el pressupost. Són altres coses. Si vostè això no ho entén, té un problema polític molt gran. O sigui, el seu resultat polític no és que matem un votant la regla de gasto. No té res que veure, en absolut. En absolut. Ja llevarem 300.000 euros l'any passat. I quan llevarem, que tinguem que llevar, és que ens digui la interventora, que no serà un milió d'euros. Si interrompís el senyor Ventura és molt difícil parlar, és que no té educació, entonces... Quan vinga i siga menys d'un milió també demana disculpes com el comedor social. Ho farà? Ho farà?
Quan vingui siga menys d'un milió, també demana disculpes. Mire, el decret del pla, que és una previsió, perquè aquesta previsió se pot canviar en ordenances, en menys ingressos, en subvencions que te puguen otorgar per a despeses corrents, com va fer la Diputació de la Generalitat en el seu moment, és una previsió. Si tu continues com estàs, acabes aixina. Per tant, no fiqui la por a la gent del poble dient que anem a retallar el capítol 4. No anem a retallar-lo, anem a mantenir-lo i si pot ser incrementar-lo. Vostè és el que té que explicar com ha de llevar el 10% de l'IBI i el 10% de l'impost de circulació i mantenir la regla de gasto i mantenir tot el que aquest ajuntament comporta sense tocar el capítol 1 perquè no pot tocar-lo, pues a veure d'on reduïs vostès. Si és el PP ja tenim experiència d'on reduïs, evidentment, de lo social, d'educació, de sanitat, però bueno, tot això vostè entén molt perquè ho ha mamat. Nosaltres estem tranquils en el que hem fet. El període mitjà de pagament, ja pot dir vostè missa, són 28 dies. La llei marca que siguin 30. I des del principi d'any estem en aquest paràmetre. Per això ja no estem dins del pla d'ajust que ens imposaren per les evolucions a l'Estat, 2007-2008. Estem fora, és a dir, les devolucions que tenien que tornar. Això ens genera un pla. Ja no estem en ell, algo ho haurem fet. Hem baixat de 200 dies a 28. El primer pagament, obra ben fet. Hem baixat el deute per baix de 6 milions d'euros. Quan entrarem estava quasi en 10. Algo haurem fet. I no hem tocat els impostos. Algo haurem fet. Veritat? No vinga vostè donant lliçons, que ja sabem que ha sigut director general de pressupostos i mil coses. Però si ser director de pressupostos d'aquella Generalitat ve vostè com a aval, té la marinera. I de la llavors se va com a regidor d'Hisenda, pues home, claroscuros. Claroscuros. Per tant, anem a moderar-nos, sigui proactiu, doni consells, que vostè sap d'això, vostè entén, participe, jo vostè l'escoltaré encantat i si pot aportar alguna cosa que millori l'economia del poble, perfecte. Que millori la gestió, perfecte. Si vostè sap d'això, però no ho utilitzi de manera torcitera. Faça política positiva. Perquè vostè en té tres, no perquè la regla de gasto sigui d'un milió d'euros en excés, per a tres coses. Pues col·laborem, parlem, siguem actius i aporte aquests coneixements. Perfecte, encantats. Tot el que vostè pugui aportar, jo li ho escolte. Totes les modificacions que vostè vulgui proposar, li les agafe. Clar que sí, per què no? Si són bones, per al poble, per què no? Però no magnifique, que m'està 4 anys aixina o pitjor del que vostè diu i no ha passat absolutament res. Hem anat salvant i este el salvarem perfectament. En setembre portarem tot el pla d'estabilitat, el retall que corresponga, les ordenances fiscals i immediatament el pressupost del 2020. Un pressupost del 2020 que intentarem que siga ja en visió per a tota la legislatura. Per tant, això és la nostra comitut i això és el que anem a fer. Si vostè vol participar, benvingut, que vostè pot aportar molt. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Ventura. Molt bé, moltes gràcies. Sí, tindrà propostes nostres també a lo llarg dels plens que anem tinguent, n'hi haurà propostes. Tampoc n'hi ha hagut tantes propostes positives per part del govern en el que duguem de legislatura, que és el primer ple ordinari, pràcticament, perquè fins ara hem tingut el ple de Constitució i el ple en què s'aprovava el funcionament de l'Ajuntament, o sigui que estem en el primer ple. No es preocupe que durem propostes en positiu sobre coses a realitzar. Però a mi em preocupa que vostès el tema este ho consideren, ho presentarem en setembre. No, és que vostès ho haurien d'haver fet ja. És que el que no és possible que al contribuent li demanem una sèrie de plaços i si no complix el plaç tots els recàrrecs del món i la interventora li dona a vostès un plaç i el plaç se'l voten. És que pel pla de l'acord de no disponibilitat tenien 15 dies. Ja han passat 4 mesos i pel pla econòmic financer tenien 3 mesos i ja ha passat el pla. Me preocupa una altra cosa, la interventora en el seu informe diu que l'acord que han de prendre de reducció de gasto és de més d'un milió d'euros. Vostè està dient així que ja veurà vostè que no arriba això. Vol dir vostè que ja té informació
i no ens l'ha transmitit a la resta de regidors? Perquè, clar, vostè, si té ja més informació... Clar, vostè possiblement el que està pensant és, bueno, ja que no ha fet, i tal vegada, i s'assegura la seva estratègia, ja que no ha fet l'acord quan tocava, pues si ara n'hi ha una informació addicional, pues ja ho ficaré dins del pla de sanejament. I l'acord que prendré serà menor de reducció de gasto i prendré altre tipus de mesures. Bueno, pues podria dir algo en la comissió informativa que tinguem l'altre dia. Però el que parla vostè de fer propostes. O sea, resulta que si vostè ja ho té, pues informes als demés grups municipals. Però el cas és que a dia d'avui, la informació que tenim i que és pública és que vostès tenien que prendre una reducció d'acord de més d'un milió d'euros i que tenien que fer un pla econòmic financer de sanejament per a l'any 2019 i 2020, perquè varen incomplir la regla de gasto i perquè varen incomplir el pla de sanejament. Per tant, facin vostès el favor de complir, perquè, i no és ningú tipus d'amenaça, és el que diu la llei, pot tindre conseqüències econòmiques per a l'Ajuntament i per als seus gestors. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor regidor. Sí, bueno, si com a regidor dicen que no tinc informació, senyor Ventura, pues, imagina't quin paper puc fer així, no? Cal que tingui informació. Però jo el que no puc fer és, cada que tinc informació, anar a passar-la sense tindre un cost consistent. És a dir, vostè ho ha dit antes, és el primer ple que estem així. Portem pràcticament un mes rodant. Jo encara estic configurant aquests acords. No, però anem a veure, aquesta informació és un mes antes de les eleccions. Això se paralitza, com tot. Com tot. Vostè la trau en la premsa, tal i qual, intentant fer ús electoralista, li va ser fatal, per cert, a la vista està. Bé, doncs vale. Jo la meva feina intento fer-la el més metòdicament possible que puc. I ara, que no tinc la responsabilitat de compartir en altres gestors, jo antes podria dir, pues bueno, pues tenim un govern quatripartit, tenim tal, ara no, ara sóc el responsable únic i absolut dels 11 regidors que m'acompanyen. Per tant, jo sí que vull fer les coses bé, i no és que antes les feren mal, perquè també hem passat el mateix i l'any passat, en les mateixes circumstàncies, i el mes de setembre dràsticament reduirem 300.000 euros de les partides, quan ja estava el pressupost més que executat. Salvarem el escollo i ja està. I sempre hem estat esperançats en que aquesta part de la llei de Montoro, que és la regla de gasto, sigui eliminada d'una vegada per totes. Perquè és un escollo pels ajuntaments. I vostès no reconeixen, és que la llei ha de complir-la, cal que ha de complir-la, nosaltres la complirem. I tanto. Lo qual no vol dir que no reneguem d'ella. Perquè és una llei que provoca que mig milió d'euros o un milió d'euros de l'ajuntament no vaig al poble que és el que s'ha pagat, sinó que vaig a altres circumstàncies. Per tant, sobre això podem queixar-nos. Tenem que complir-ho. I a veure si d'una vegada hi ha un govern que entre i acaben això. Què ho significa d'altra forma? Perquè és totalment injust. Complirem, cal que complirem. Ixa i tots els preceptes que ens manen. Com hem complit fins ara. Com hem complit fins ara. ¿Vale? Perquè no complia tampoc l'Ajuntament quan estava el primer de pagament a 200 dies o quan estava intervingut. Tampoc complia moltes coses i s'anava fent el que se podia, però això és el mateix, proactivitat i col·laboració. I més relaxació, senyor Ventura. Ja li torno a dir que el resultat electoral no depèn del millor de la regla de gasto, perquè si creu que això és així, té que analitzar la informació altra vegada. Un no guanya per les eleccions per altres circumstàncies, per altres. I la seva propaganda sobre això no li ha funcionat, siga sincer. Que la gent és ignorant, doncs no, la gent sap molt bé el que vota. Per tant, col·laborem i participem. I en aquest primer punt que tenim, doncs anem a veure què fem. I en el mes de setembre se'ls informarà. És precipitat perquè venim de vacances sense estar a la comissió informativa perquè el ple cau la tercera setmana, no la quarta, però els informarem tot el que anem fent i si volen aportar alguna cosa, bé, i si no, doncs passa res, tranquil·lament. Moltes gràcies, senyor regidor. Bé, acabat aquest punt, és donar compte, no? És així, senyor interventora? Passem al segon punt de l'ordre del dia. ...3.4, acord delegació gestió tributària en la Diputació de València. Adaptació. Senyora interventora, per favor, pot explicar això?
presente acuerdo tiene origen en la solicitud que nos hizo la Diputación de Valencia en marzo para que adaptáramos el acuerdo que en su día adoptó el Ayuntamiento de delegar la gestión tributaria en la Diputación de Valencia para adaptarlo a las bases que con carácter general aprobó la Diputación de Valencia en el 2017. Entonces, es una mera adaptación, no tiene ningún cambio en la gestión de lo que actualmente se está llevando a cabo y, bueno, es una cuestión formal en los términos que propuestos, además, por la propia Diputación. ¿Alguna pregunta? Señor Mateo. Sí, nosotros sí que tenemos una pregunta, dado que en estos momentos sí que es cierto que nosotros tenemos esa delegación hecha del IBI, el IAE, el impuesto de matriculación y otros tantos. Y nosotros, porque nos ha llegado la queja y la reclamación planteada a veces por algunos vecinos, en este caso ha sido una vecina en concreto, dada, pues, por ejemplo, con las bonificaciones fiscales que en algunos momentos pueden haber, ¿no? La sorpresa es que la bonificación fiscal solamente se aplica si la persona como tal lo solicita. Entonces, yo mi pregunta es, ¿nosotros en esta adhesión o en esta adaptación podemos establecer algún tipo de mecanismo para que la propia administración de oficio lo realice? Pues claro, en otros departamentos, teóricamente el ayuntamiento lo hace y la información la puede tener el propio ayuntamiento. Mismo no, eso no quita que si hay alguna propuesta que se pueda hacer a Diputación, pero entiendo que ese es el acuerdo modelo que nos han enviado y no cabe hacer ningún ahora planteamiento una propuesta distinta. O sea, más concreto sobre todo es la frustración que a veces la gente tiene, ¿no? Porque evidentemente el ciudadano de a pie no se lee los BOPs ni se lee las ordenanzas. Entonces, cuando llega un edificio que tiene más de 50 años, el ayuntamiento, en la oficina técnica teníamos organizada una base de datos donde a partir de que ese edificio llegaba a esa edad se establecía el mecanismo para pedirle pues la inspección técnica tal que garantizase una estabilidad, sobre todo garantizar unas condiciones de seguridad. Claro, utilizamos ese argumento para los propietarios de los edificios de más de 50 años y el ayuntamiento articula y se lo comunica, pero cuando el propietario o la propietaria tiene un vehículo con más de 25 años y el ayuntamiento lo tiene, ¿me entiendes?, porque tiene los datos de la matriculación y todo, le dice, es que como no lo ha solicitado, yo no te puedo aplicar la bonificación. Entonces, yo mi pregunta va, dada este punto, si se puede establecer, porque además me consta que la contestación que se le ha dado no es que esto a nosotros se envía a Diputación y es Diputación que lo tenemos delegado. Entonces, yo creo que la oportunidad la tenemos ahora en este momento, o por lo menos que aparezca el debate. Las bonificaciones siempre son rogadas. No. Está planteando que el ayuntamiento, con la información que dispone, de manera automática aplique bonificaciones. Eso habría que, en todo caso, estudiarlo, pero así de pronto siempre las bonificaciones son rogadas. Vamos a ver, entender, al final la contestación que se le da al vecino en concreto se dice, son rogadas, ¿no? Tú tienes que solicitarlo expresamente. Pues bueno, si esa información le tenemos, pues también se puede hacer, comunicarle por escrito, decirle, usted su vehículo tiene más de 25 años, si usted quiere adherirse a esta bonificación, solicítelo. Porque para los edificios lo hacemos, a la inversa, es decir, su edificio tiene más de 50 años, usted tiene la obligación de presentar el informe correspondiente, ¿sabes?, de la inspección por un técnico. Pues bueno, pues vamos a ver en este caso cómo lo podemos hacer para que las personas, porque al final es el chocolate del loro, pero claro, cuando la gente se entera que lleva 3 años pagando a lo mejor por un vehículo de más de 25 años, su impuesto de matriculación, dice, bueno, ¿y yo cómo me entero? Si no llega a ser porque un día estoy comiendo y alguien me lo comenta, no recibo esa información. De todas maneras, ahora en septiembre se van a proceder, cuando se toque el momento de discutir sobre las ordenanzas fiscales del año que viene, a lo mejor es el momento de poder plantear estas cuestiones, si puedo introducir alguna modificación.
pero creo que ahora es un modelo facilitado por Diputación para adaptarnos a unas bases generales que tienen aprobados ellos para todos los municipios que tienen delegada la gestión tributaria de Diputación. Entonces, no veo que sea oportuno. Es que luego en octubre nos digamos, no, es que son las bases de la Diputación los que teníamos que haber introducido la modificación. Es decir, en este momento estamos a tiempo, bien sean nuestras ordenanzas o que nosotros, en esa base de datos, si lo tenemos, facilitamos esa información a los usuarios y ya está. Vamos a ver, sobre las bases de la Diputación no se puede tocar absolutamente nada. Es decir, eso que plantean muchas veces de pagar fraccionar en 6 meses y demás, tiene que ser un acuerdo que tomen ellos y que además sea de aplicación y tal. Lo que tú comentas, la Ley General Tributaria te dice que las bonificaciones sean desarrolladas, es decir, solicitadas por el interesado. No puedes ir detrás del interesado para tal. Otra cosa es que, como medida de, no sé, pues de gracia o de tal, intentemos articular algún procedimiento para avisar al interesado y tal. Luego, el padrón que nosotros le mandamos a Diputación es el que ellos controlan, con bonificaciones y modificaciones y demás. Por tanto, es más una labor interna nuestra y mandar el padrón ya con las depuraciones que tenga o con las bonificaciones que tenga y poder estudiarlo. Miramos la legalidad y si se puede hacer, oye, pues ningún problema. Oye, al final, lo que pasa es que eso, las bonificaciones normalmente están muy explícitas, que eso hay que mirarlo en la página web del Ayuntamiento, tú entras y... La verdad es que eso hay que, en esa falta de transparencia que tenemos en ese aspecto, pues habría que intentar hacerlo más accesible, ¿no? Para que la gente pueda identificar en qué puede ser bonificada en todos los tributos locales y poder aprovecharlo. Pero lo miramos y ya está, pues la propuesta no tiene nada que ver con esto, pero bueno, es un dato interesante para apuntárselo y estudiarlo. ¿Alguna pregunta? Señor Ventura. Sí, aprofite para hacer una propuesta en positivo. Una situación que, sin ser lo que estaba demandando el portaveu de Esquerra Unida, pero sí que el Ayuntamiento podría hacer campañas sobre las bonificaciones que tiene el Ayuntamiento aprobadas para que la gent coneguera más claramente quiénes son las bonificaciones a las cuales se puede beneficiar. No solo las que estiguen en la página web del Ayuntamiento, sino hacer campañas de promoción para que la gent conega esas bonificaciones existentes. La pregunta que volia fer al respecte del punt que estem tratant és, ja la vaig fer en comissió informativa, però també perquè m'agradaria que es quede reflectit en l'acte del ple. Té algun cost este acord, algun cost econòmic addicional per a l'Ajuntament? En principi se me va contestar que no, però volguera que se ratificara en la sessió plenària. No, les tarifes que siguin pagant per lo que recapten i demés és el mateix. Simplement és una adaptació normativa, no hi ha cap cost econòmic addicional. Bé. Este punt és de debat, senyora interventora, se té que aprovar? Sí? En alguna intervenció? Passem a la votació. Vots a favor? Vale, unanimitat, moltes gràcies. El següent punt de l'ordre del dia, el 3.6, reconeixement d'estat judicial de crèdits 3/2000... No, perdó, modificació de crèdits per suplements de crèdits 2/2019. Senyora interventora. Que son PMS y por tanto pueden ser objeto de financiación por parte del patrimonio público del suelo, incluido dentro ya del remanente de tesorería para gastos con financiación afectada. Y simplemente eso. Ya está. ¿Alguna pregunta? ¿Algún torn d'intervenció? Passem a votacions. Sí, intervenció, señor Ventura. Sí. Sí, nosotros sí, Mateo. Por posicionar nuestro voto, evidentemente, pues forma parte el punto que tenemos aquí de la gestión y de haber desatascado esas obras de urbanización del País del Ratxolar, del cual pues ostentábamos en aquel momento la Concejalía de Urbanismo. Y evidentemente, pues tanto el País del Ratxolar como del Alteró son dos PAIs fundamentales en este municipio que cierran parte del desarrollo norte del municipio y donde además hay una disponibilidad de suelo importante que podrá hacer efectivo lo que sería el artículo
de la Constitución que hace referencia al derecho a una vivienda. Nosotros entendemos que parte de las prioridades, no solamente de los recursos económicos, sino también de los objetivos de este nuevo equipo de Gobierno, tiene que ser finalizar estas obras de urbanización, que el Racholar en un principio no deberían de tardar más de 3-4 meses, y las obras del Alteró en torno a 18 meses para de alguna manera finalizar y poner a disposición ese suelo. Por tanto, nosotros, y evidentemente entendiendo que parte de ese PPS se puede destinar a las cuotas de urbanización, es uno de los pocos fines por los cuales se permite, nosotros vamos a votar a favor hoy de este punto. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Ventura. Gracias. Pues miren vostès, estaguem probablement d'acord en el fons de la qüestió. Se trobem davant la situació del que estàvem comentant antes. Estem aprovant mesures de més despesa, estem aprovant una modificació pressupostària de més despesa, en el que estem incrementant la inestabilitat econòmica de l'Ajuntament. I en el propi informe de la interventora es fa referència a que tant per la liquidació de l'any 2018 en el que s'incomplís la regla de gasto, tant per l'incompliment del pla econòmic financer dels anys 2017 i 2018, se li torna a requerir a que aproven el pla econòmic financer de l'any 2019-2020. Se ho torna a dir, senyor Cuenca, l'informe de la interventora d'este mateix punt. Per tant, el que va fer el Partit Popular és, mentrestant no es presenta davant d'aquesta sessió plenària, des d'aquest ple, el pla econòmic financer corresponent, el Partit Popular no va aprovar cap modificació pressupostària, perquè estarem agreujant la situació econòmica tant i aquest pla no estigui aprovat. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca. Mira, en primer lloc, Valentín, reconèixer el treball i l'esforç que fes la legislatura passada en aquestes dues unitats d'actuació, perquè portaven mortes in eternum i per fi se reactivaren. I sí, senyor Ventura, és de veres, incrementa el gasto, ve del PMS, el Patrimoni Municipal del Sòl, que és una bolsa que tenim ahir per a dotar i fer aquestes coses. És de veres que no està el pla econòmic financer fet i que hem de fer-lo, però no podem parar el progrés, és a dir, si aquests països comencen, nosaltres hem d'estar a l'altura, i el que no podem fer és tindre el poble en precari. Que n'hi haurà que fer el pla econòmic financer, que no va votar vostè modificació de crèdit, pareix estupendo, però el que no vaig a fer jo és parar-la, llavors que es comença la legislatura a passar, per a que aquestes pastilles de terreno que van a proporcionar sòl públic i sòl privat per desatascar la carència de vivendes en aquest poble, vagin endavant. I si això crea inestabilitat i augmenta el gasto, doncs l'augmentarà. Si vostè no va a fer, claro, és que és la política, o me pare i complisc, o me pare i incomplisc en aquests requeriments. És menys constitucional no complir el pla econòmic financer o que no n'hi ha una vivenda digna per als veïns d'aquest poble? Doncs intenta compatibilitzar les dues coses. Per tant, si no va votar res més fins al mes de setembre, doncs perfecte, no passa absolutament res. Però seguirem treballant en la mateixa línia. Vostè faci el que tinga que fer. Moltes gràcies, senyor regidor. Señor Mateo. Sí, nosotros entendemos que los 89.000 euros, los 90.000 euros aproximadamente, surgen de unos recursos finalistas, que es el PPS, y evidentemente en este sentido nosotros no somos partidarios de la interpretación extensiva de la regla de gasto. Son unos recursos propios que tienen un carácter finalista y el ayuntamiento no los puede destinar tampoco para otros fines, y entendemos que el objeto de cumplir también con las obligaciones del pago que le corresponde como un propietario más, tanto en el Racholar como en el Alterol, nos obliga también a estar cubriendo esas cuotas de urbanización. Además, porque entendemos que son dos PAIs básicos en la estrategia territorial de este municipio y que volvemos a reiterar nuestro planteamiento de que tiene que ser una prioridad para este nuevo equipo de gobierno. Muchas gracias, señor regidor. Señor Ventura. Molt bé, moltes gràcies.
Senyora Sánchez, disculpe, l'estava mirant i no m'ha dit res i com antes ha volgut intervindre, disculpem, senyora Sánchez. Sí, nosaltres per marcar la posició votarem a favor. Entenem que les obres havien estat parades, ja no podien continuar parades perquè també legalment tocava activar-les. L'Ajuntament és propietari també del Pai del Ratxolar i del Pai de l'Alteró, ha de pagar la seva part proporcional de les quotes d'urbanització i no n'hi ha altra fórmula que amb patrimoni pagar una inversió urbanística que evidentment pues, posarà en valor pues, l'edificació que és necessària perquè no queda vivenda de nova construcció, acabarem d'urbanitzar el poble i completarem un poc el planejament urbanístic que fins a la data pues, ha sigut una línia de treball. En aquesta direcció pues, votarem a favor de poder destinar aquest patrimoni municipal del sòl a pagar les quotes d'urbanització de les dues agrupacions que estan ara en marxa, finalitzant les obres. Moltes gràcies, senyora regidora. Sí, ara sí, senyor Ventura. Sí, efectivament. Se pot fer, si ningú ha dit que no siga legal, no es tracta d'una il·legalitat, però també n'hi ha altres fórmules. També aquestes factures se podien haver previst que anaven a tindre i se podien haver considerat en el pressupost que se va aprovar per a l'any 2019. Se pot fer d'aquesta manera, però també és de veres que se podia haver previst i se podria haver tingut en compte en el pressupost. I ara no se trobaríem davant d'aquesta situació, perquè efectivament el pla municipal del sòl clar, n'hi ha que utilitzar-lo per a vivenda i ningú està dient que no. O sigui, si precisament el que estem proposant no és que n'hi hagi ninguna compatibilitat, però sí que és de veres que un govern té la responsabilitat de coordinar les seues propostes i això se podia haver tingut previst en el moment d'aprovar el pressupost. I no se pot dir, és que si parem no podem fer res. No, és que si vostès precisament haveren complit en el que les va dir la interventora i ho haveren fet en 15 dies, a partir d'ahí, sobre el que n'hi ha, tenen tot per fer. Si és que precisament el problema està és que com vostès no han complit en el plaç que li dona la interventora, li sisen totes aquestes situacions. Per tant, no intenten dir-nos que nosaltres el que estem és intentant parar. No, tot el contrari. Jo el que les insto és a que complisquen en els plaços, presenten els plans quan es tenen que presentar i totes aquest tipus de situacions no se donarien. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca. Bé, pues jo la realitat del poble la veia fa 4 anys i fa 8 d'una forma diferent que la vostè veu. Mira, nosaltres haurem pagat aproximadament, i això Valentí tindrà el compte millor que jo perquè és el que estava, 1 milió d'euros en quotes d'urbanització, Valentí, aproximadament. Tot és el PMS. Si vostè veu que al poble li falta encara moltes carències, si haguem tingut que treure 5 milions d'euros del pressupost que teníem, la meitat de les coses que s'haguen pogut fer no s'haguen fet. Per tant, busquem més recursos on tenim. Hem actuat així, no aquesta legislatura, jo crec que la legislatura de Serafín anaven igual, contra informes, capejant, intentant que les coses anaren millor. Però si la seva obsessió és el pla econòmic financer i en setembre l'aprovem, perfecte, a partir d'ahí se l'acaba la cantinela, perquè és que porten este tema pam, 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 des de la campanya electoral, des de tal, inclús ha dit així que ha condicionat fins i tot el resultat, la regla de gasto, el no aplicar-la. Sol Ventura, vaig a buscar altres arguments, ja he dit jo que en setembre ho mirem, en setembre ho aprovem i estabilitzem, però no per a este any, sinó per a tots els vinents. Un pla, no una visió de 2 anys, sinó una visió més llarga, per a funcionar sense el problema de la regla de gasto. A veure si podem aconseguir-ho. Però home, és compatible això, que és progressar i millorar el poble. I qui diga el contrari, pues bueno, que no ha fet el PEF i la interventora m'ho remarca, és deberes. El tinc en el pendent. Però el que no tinc en el pendent des de la legislatura passada és que s'ha pagat 1 milió d'euros a un poble que estava parat urbanísticament perquè es ficara en marxa. I aquestes coses són les que fan guanyar les eleccions, senyor Ventura. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, ja tenim el segon torn de paraula esgotat. Anem a passar a les votacions. Vots a favor d'aquest punt? Vots en contra? Moltes gràcies. Següent punt,
3.6, reconeixement d'estat judicial de crèdits 3/2019. Senyora interventora. Se trata de aprobar el reconocimiento extrajudicial de créditos correspondiente a una factura correspondiente al servicio de grúa del Ayuntamiento de Silla del mes de diciembre de 2018, que por no tener contrato y corresponder a un ejercicio anterior necesita de acuerdo plenario para su imputación al presupuesto corriendo, habiendo crédito para ello. Por tanto, se propone alzar el reparo emitido por la intervención en fecha 33 de julio y aprobar el reconocimiento extrajudicial de créditos 3/2019 por la cantidad de 2.217,93 €. Moltes gràcies, senyora interventora. Alguna pregunta? Intervencions? Passem a votacions? Sí, senyora Ventura. Sí, gràcies. Bueno, pues tenim efectivament així el reconeixement extrajudicial número 3 de l'any 2019. És el tercer ja. Efectivament, com a conseqüència de que l'any passat se deixaren més de 300.000 euros de factures que se gastaren sense tindre pressupost suficient. És un dato més. Vostès intenten dir que la gestió econòmica ha sigut molt bona i així ens torna a aparèixer un dato més en el que se demostra que no és així. És de veres que en aquest cas estem parlant d'una factura només i en aquest cas nosaltres no estiguem d'acord d'aquesta manera de gestionar, s'abstindrem. Bé, aquesta altra de les mentides que contava vostè en la campanya electoral, que tenien 300.000 euros en factures en els calaixos, recorde que publicar, vostè va fer així en la campanya, una notícia de premsa i escampar-la. Mire, li recomano que veja els plenaris del mes de febrer, on ja reconeixíem que teníem 250.000 euros en OPEs. Li recomano que veja el ple on liquidàrem el pressupost, on diguérem que antes que la legislatura s'acabara i aquests OPEs estarien pagats, perquè tenien consignació i tesoreria per a pagar-les. I així va ser el dia 13 de juny, abans que la nova corporació prenguera possessió, les factures estaven liquidades. Aquesta és una factura que entra fora de temps i com que la persona té pressa per cobrar-la, evidentment s'acoplem. Però és que vostè, quan va ser regidor d'Hisenda, no va fer factures en OPE, senyor Ventura? Senyor Ventura, estic fent una pregunta. No? Bé, doncs vostè, quan va ser regidor d'Hisenda, no tenia el contracte 4-3 ple? No tenia OPE? Doncs no es preocupe, perquè li demostraré que també actua d'aquesta manera quan era regidor d'Hisenda, no es preocupe. No vinguen a lliçons d'alguna cosa que vostè ja ha fet, perquè això ho han fet tots. Tots, inclús vostè, que sap molt. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Ventura. Parla de no posar-se nerviós. Jo a vostè el noto molt nerviós. Parla de no donar lliçons sobre com se guanyen o se perden unes eleccions. Vostès l'han guanyat, estem d'acord. No sempre han guanyat. Igual vostè vol ser professor d'universitat de ciències polítiques, que té que guanyar unes eleccions. És que està tot el rato intentant que entrem en aquest debat. Vostès són govern perquè han guanyat les eleccions i nosaltres som oposició. Però evidentment vostès se tindran que acostumbrar a que el Partit Popular fem la posició que corresponga. I si evidentment veiem que hi ha coses que no s'estan gestionant, que des del nostre criteri no s'estan fent bé, doncs ho denunciarem tantes vegades com siguin necessàries, encara que no hàgim guanyat les eleccions. Però també li asseguro que sabem guanyar eleccions i ho hem fet en Silla i fora de Silla. Vostè sempre intenta dir que jo estic mentint. No sé quina... Sí, sí, no, vostè acaba de dir ara mateixa que en campanya jo vaig mentir de que n'hi havia 300.000 euros de factures en els calaixos. No era mentira. No era mentira. Així està l'informe del Compte General de l'any 2018. Estan o no estan ahí que n'hi havia d'OPEs de factures en els calaixos de més de 300.000 euros en la liquidació del 2018? Ara li pregunto jo a vostè.
¿Están o no están? Están. En el informe que me va a donar, que me van a donar la semana pasada. Per tant, no diga que yo mentía. Que quan arribà la campanya electoral i les factures ja s'havien pagat. Pues jo no vaig a dir que no. Però el que jo dic no és mentira. En el moment en què se tanca l'any, en el moment en què se va fer la liquidació de l'any 2018, 300.000 euros de factures en els calaixos. Més de 300.000 euros. I ho diu l'informe de la interventora. Per tant, per favor, senyor Cuenca, jo li aconsellaria que quan diga que jo estic mentint, que s'assegure que és així. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Sí, quan jo estava interpel·lant, també estava buscant el compte general, haguera atès, haguera sabut que això estava reconegut des del primer dia. En febrer ja se reconegué davant del plenari. I s'especificà els plaços de com s'anava a pagar, perquè n'hi havia un remanent positiu de tesoreria sobre el que se carregarien no 300.000, 250.000 euros, que és el que s'ha carregat definitivament. Per tant, no n'hi havia res en el calaix. El que estava en el calaix era vostè. ¿Vale? I vostè ha fet OPEs. I vostè ha incomplit el pressupost. No vinga donant lliçons. I en aquell moment l'oposició li diria el que li diria. Però home, és que està parlant de coses que a vostè li han passat. Jo pensava que vostè vindria més proactiu. I no, no vaig a ser professor d'universitat. No tinc aquesta vocació. I no sé si vaig a guanyar més eleccions. L'únic que sé és que vostè ha tret el pitjor resultat del Partit Popular en la història justament com a tots han tret el millor. I això és el que em fa sentir orgullós. I per molt que diga, i per molta campanya bruta que va fer, perquè la va fer, i jo penso que els resultats, si ho analitza, li anaren mal per això, perquè això ha brut, intenta canviar la dinàmica, vaig en positiu. Vosaltres no contestarem a res, anarem a la nostra i mos anar bé. Si vostè pot anar en positiu, pues a lo millor li va millor, perquè des de luego el president que ha deixat ha sigut menino, i ell ho dice. Bueno, acabat el debat, anem a passar a la votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Següent punt de l'ordre del dia, el decret 1146/2019 de 8 de juliol, aprovació sol·licitud inicial d'avaluació ambiental i territorial del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible de Silla, ratificar. Bueno, l'altre dia això és un tema igual de complex que senzill, l'altre dia en la comissió informativa estarem parlant del tema, hi ha alguna pregunta al respecte? Sí, senyor Valentí Mateo. Sí, alcalde, jo vaig fer un parell de preguntes que encara aquesta informació no la tinc, que era referida al tema de l'inici de l'avaluació ambiental, si s'havia produït ja i si quin era el termini. Bien, en aquella ocasión creo que estaba la secretaria, la señora secretaria, que es la que lo está llevando, ¿de acuerdo? En cuanto nosotros hicimos esto por un decreto de alcaldía, como se le comentó en su día, porque no queríamos perder la subvención, sabe que esto tiene un término, el dato exactamente no se lo puedo decir, no lo sé, lo siento, se lo podemos facilitar, pero creo que a la vuelta de un par de meses todos los planes de sostenibilidad que tenemos en la Comunidad Valenciana tienen que pasar por Consellería y tienen que aprobarlo. La señora secretaria igual le puede dar un poco... Teóricamente nosotros estamos ratificando el decreto de 8 de julio en el cual se iniciaba la declaración de evaluación ambiental estratégica, ¿vale? En un proceso simplificado. Entonces, claro, teóricamente mi pregunta era, nosotros le hemos dado traslado a la consellería, pero ¿quién hace la exposición pública? ¿Nosotros? ¿Y aquí a partir de cuándo? Para que la gente pueda hacer aportaciones. Informe por la TAG de urbanismo y en este informe sí que especifica el procedimiento. Se detalla que ya ha habido una consulta pública previa, ya se ha hecho alguna consulta y luego… Vale, lo que pasa es que va un poco en la misma línea y luego el trámite de información pública es posterior, no establece el plazo. Pero ahora estamos en el primer trámite, luego va la consulta de administraciones públicas,
el estudio ambiental y territorial, la formulación por el órgano promotor de una versión preliminar del programa, el sometimiento a versión preliminar, elaboración de la propuesta, declaración ambiental y territorial estratégica y luego ya iría la información pública. Sí que hay un informe detallado de todos los trámites. Es que teóricamente ahora tiene que haber una evaluación por parte del órgano ambiental. En este caso, el órgano ambiental recae en la consellería. Si claro. Tú vas a la página web de la consellería, ahí no aparece, aparece el PEMUS de Silla, pero no aparece nada más. Entonces, claro, yo estoy preguntando por qué, por saber en qué procedimiento estamos, si estamos en esa fase en la cual se pueden hacer aportaciones al documento borrador de propuestas o no. Entonces, claro, van pasando los días desde el propio decreto del 8 de julio y nos metemos en el mes de agosto. Claro, el problema es que ahora la propia oficina técnica pues tampoco que, hay. Me parece que claro, ratificarlo. Sí, pero lo que está preguntando el concejal y además lo comentó el otro día en la comisión informativa, si es verdad que lo dejamos como tarea pendiente y en estos momentos vuelvo a preguntar lo mismo. Es verdad que tenemos que entonar en mea culpa porque lo que usted pregunta es obvio. ¿Lo ponemos a exposición pública desde el Ayuntamiento de Silla o lo pone Consellería? Porque yo he entrado a la base de datos de Consellería y Consellería no lo tiene. ¿De acuerdo? Pero no le voy a contestar porque no tengo la respuesta. Y según estoy viendo la señora secretaria, pues aquí tenemos el procedimiento de la TAC, que en este momento que nos ha informado, pero no lo dice tampoco. Por lo tanto, sí que mañana haré esa consulta y yo le llamaré y haremos lo que realmente la ley dice que tengamos que hacer. Si realmente dice que lo tenemos que poner a exposición pública desde el Ayuntamiento de Silla, se hará con el tiempo y forma, tiempo de inicio, tiempo de fin, pero si lo tiene que hacer Consellería también se lo transmitiré. Yo en estos momentos no lo controlo el procedimiento, no sé si es primeramente una evaluación por parte del órgano ambiental, que en este caso es la Consellería, y una vez se pronuncia, ¿se procede a la exposición pública o es por eso no es el proceso, Valentín, no lo sé. Tendríamos que preguntárselo a la técnica en este caso, que no está, que está de vacaciones, y a ver cómo se lo podemos averiguar, ¿vale? Yo creo que estamos siguiendo los pasos que el procedimiento nos marca. La pregunta que usted... Según comenta la secretaria, la exposición pública es posterior al informe. Posterior, es decir, pasas el corte medioambiental y luego la exposición pública. ¿De acuerdo? Eso es lo que pone aquí. Si hay un cambio, os lo comunicaremos a todos y a todas, si hay algún cambio. ¿De acuerdo? En un principio es después de la aprobación de medioambiental, que es lo que realmente se está debatiendo en este punto y lo que dice la moción. ¿Alguna pregunta más? ¿Queréis algún tipo de intervención? Sí. Nosotros, con este decreto, pues nos preocupa también un poco en los términos en los que a veces pues, nos podemos un poco dirigir hacia él. Para nosotros es un documento estratégico dentro del propio municipio y no queremos que se quede en un mero trámite que tiene que hacer el ayuntamiento para no perder una subvención. Claro, podemos tener dos opciones, que sea el decreto por el cual me obliga a tener este inicio de la evaluación ambiental y territorial para así luego en septiembre acabar aprobándolo y yo recuperar ese 50% o tener garantizado ese 50% del coste del documento porque participamos en los fondos FEDER, o nos creemos como tal realmente lo que representa y lo que supone el plan de movilidad. Nosotros no creemos que estamos en esta segunda parte, sino que creemos que hemos pasado a entender, pues, a cumplir un trámite, ¿vale?, para al final no perder una subvención. ¿Y por qué lo pensamos así? Pues lo pensamos así porque ya en este primer documento, con las diferentes líneas estratégicas que en él se establecen, pues el ayuntamiento está actuando en sentido contrario. Y claro, y evidentemente eso a nosotros nos preocupa, porque por un lado estamos llevando un documento como es el plan de movilidad, donde establece unas líneas estratégicas, y sin embargo las actuaciones que estamos viendo en la calle pues van en un sentido totalmente contrario. Van en un sentido donde vuelve una vez más a ser el protagonista el vehículo privado en detrimento pues, de aquellos usuarios que son los principales usuarios del espacio urbano, muchas veces como es el propio peatón. Y evidentemente pues, hemos tenido actuaciones en el último mes en el sentido contrario
a establecer unas prioridades dentro del propio plan de movilidad. Muchas gracias, señor regidor. Señora regidora. Sí, la veritat és que quan parlem d'un pla de mobilitat urbana i sostenible, doncs n'hi ha que també pensar en que això no és un tràmit que aprovem per a no perdre una subvenció, tal com se va explicar en la comissió informativa, sinó que allò que marca aquest pla de mobilitat, doncs, en major o en menor mesura, pues anirà seguint una fulla de ruta per anar acomplint els diferents objectius per a no sols millorar el trànsit pensant en les persones, també contribuir al medi ambient, no? Perquè al final un pla de mobilitat sostenible té com a objectiu pues, reduir les emissions, té com a objectiu facilitar la vida saludable de les persones i un pla de mobilitat va més enllà d'afavorir el cotxe o afavorir a les persones, sinó que entrem en termes d'educació, entrem en termes de salut, és un pla de mobilitat totalment transversal que afectaria totes les regidories del govern. Jo crec que en el debat de candidats i candidates vaig dir que hi havia que triar entre un model de ciutat per als vehicles o un model de ciutat per a les persones. Des de Compromís, evidentment, posem com a exemple totes les polítiques i el pla de mobilitat de l'Ajuntament de València, que és referent no només així, a nivell europeu, com un pla de mobilitat sostenible que afavorís els desplaçaments en bicicleta, a peu, per tota la ciutat. Nosaltres, això és el nostre model, un model que fica per davant els desplaçaments de les persones que van a peu o en vehicles no contaminants a un model de ciutat pues, basada en l'asfalt, i en l'alquitrà. La veritat és que la primera acció que hem pogut veure, lamentablement, ha sigut alquitranar un carrer cèntric del poble i ja són tres models de ciutats que tenim i cinc de la plaça. El carrer València en un tipus de paviment, el carrer Sant Josep en un altre tipus de paviment i ara l'alquitranà del carrer Sant Roc. Jo crec que el model del carrer Sant Roc no respon a un model de ciutat sostenible per a res, no pensa en les persones sinó que pensa en els cotxes i esperem que vostès, este pla de mobilitat, que van a tindre el vot a favor perquè volen que se tire endavant, pues, la veritat, continuen en la línia d'acomplir aquests objectius per als quals apostarem l'anterior legislatura. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyora Ventura. Moltes gràcies. Bé, pues, en aquest cas se parla de declaració d'inici d'avaluació ambiental d'un pla de mobilitat urbana sostenible. Este pla, que no se mos va facilitar com a tal en la comissió informativa, en el qual nosaltres vam requerir que almenys se mos facilitaran aquesta informació i efectivament, posteriorment a la comissió informativa, se ens va facilitar. Però estem parlant d'un document que, per la informació que tinc, l'ha redactat una empresa. Entenc que aquesta empresa s'haurà reunit en alguns agents econòmics i socials. No ens han demanat ninguna proposta al Partit Popular com a tal i que ha presentat una proposta. Bé, nosaltres, en aquest cas, no anem a votar en contra perquè considerem que és convenient que l'expedient s'inicie i que continue, però sí que, i estem a principi de legislatura, crec que aquestes coses hem de canviar un poc la manera de funcionar. I jo crec que un pla que té més de 200 fulls, pues, precisament les comissions informatives les hem d'utilitzar pues, per a que el regidor corresponent doni almenys una mínima explicació del el pla de mobilitat que en aquest cas estàvem iniciant el seu tràmit.
I si el regidor pues ell mateixa no acabava de tindre, perquè entenc que és un document molt, molt extens i no el tenia treballat, pues que inclús si fa falta, jo el que propose és que a l'empresa que ho ha fet, que se convide a aquesta comissió informativa per a que vinga a explicar-nos aquesta proposta. Per tant, ja dic, en aquest cas nosaltres no anem a votar en contra perquè entenem que és convenient que s'iniciï el tràmit de l'expedient, però sí que demanaríem que a futur qualsevol punt d'estos que estem parlant d'una cosa efectivament estratègica i fonamental per al nostre poble, que a les comissions informatives se vinga en més informació. I en el cas concret que està parlant la regidora de Compromís, en aquest cas nosaltres s'afegim a la crítica. Entenem que tal com s'ha arreglat, urbanitzat el carrer Sant Roc, considerem que no és de la manera més convenient tant com s'havia d'estar urbanitzant el que era el centre del poble. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Mateo, segon torn d'intervenció. Pues sí, evidentemente esperábamos un mínimo de una explicación por parte del equipo de gobierno, porque evidentemente sí que creemos que las actuaciones, como bien ha comentado Raquel y ha comentado en este caso Nacho, las actuaciones que se están tomando por parte del equipo de gobierno van en un sentido totalmente contrario a las propuestas del documento que aquí traemos. El propio documento trae la propuesta de plataforma compartida en lo que es en el carrer San Roc, dando continuidad a todo lo que es el carrer Valencia, hasta llegar hasta el carrer del Port. Justamente la solución que nosotros hemos adoptado es una solución de hacer una carretera. Y además, haciendo que la inundabilidad en esa zona se vea incrementada, porque no nos damos cuenta que estamos incrementando la cota del pavimento en más de 5 centímetros y ahora, cuando tengamos esas lluvias torrenciales tan características de nuestro municipio, pues veremos cómo el agua va a discurrir más por el frente de las fachadas de cada uno de sus casas. Y es que esa solución se adoptó en otras calles dentro del municipio, sí, pero no eran zonas con una potencialidad de inundabilidad como la que tenemos en la Rambla y en el carrer San Roc. Y si es que además, si nos damos cuenta, las plataformas de las zonas inundables, el agua se aleja de los frentes de la fachada hacia el eje de la propia calzada. Es la solución adoptada en la Rambla de la Independencia, es la solución adoptada en el carrer San Roc, en su final, en su tramo, en la conexión hacia Plaza España, y es la solución adoptada también en el carrer San Josep, ¿vale?, cuando hacemos la plataforma única, pero aquí no. Aquí resultaba más barato. Claro, luego tendremos que ver porque hemos preguntado por ese modificado del proyecto y no nos consta que haya ningún modificado como tal. Pues ya veremos a ver, porque las decisiones no se pueden tomar tan arbitrariamente cuando el proyecto no contemplaba en ningún momento esa solución que se había debatido realmente en el propio equipo de gobierno. Pues sí, son soluciones contrarias, en este caso, al propio plan de movilidad, como lo es también el reducir los anchos de las aceras, porque ahora volvemos a querer pretender que por determinadas calles pasen el doble sentido. Pues sí, pues volvemos a pensar única y exclusivamente en el vehículo privado. Pues sí, pues esas son las decisiones y las soluciones que están adoptando el nuevo equipo de gobierno en Madrid con sus políticas para reducir todas las medidas que se habían adoptado por parte del Gobierno de ahora Madrid y del Partido Socialista. Pues bueno, cada uno, evidentemente, con el nuevo Gobierno que tenemos aquí, pues puede decidir qué modelo de municipio quiere. Ustedes tienen la mayoría para tomar esas soluciones y nosotros para decirles que el documento que están trayendo aquí es un documento en el cual única y exclusivamente están pretendiendo cumplir un trámite para no perder una subvención. Muchas gracias, señor Valentín Mateo. Señora Sánchez.
Sí, la veritat és que jo no sé tantes coses d'urbanisme com el company Valentín, que per el seu ofici d'enginyer pues, entén tot el tema de com esguitar l'aigua, però sí que és cert que aquesta reflexió que hi fa les veïnes pues, ja l'han comprovat a una poala en el carrer del Port i la veritat és que sí que regolfa cap a la vivenda. Jo, de veritat, ja és per el pla de mobilitat i els principis que l'inspira, de sostenibilitat i de medi ambient, però també em fa pesar, no? Em fa pesar que fa uns mesos nosaltres haverem apostat conjuntament amb vostès en dignificar el centre del poble. De fet, la Torre Musulmana, allí sa plaça meravellosa, que anem a veure molt pront feta en un jardí vertical, pues és un projecte de compromís conjuntament amb els regidors i regidores del govern. És que a mi me va caure l'ànima als peus quan vaig veure el quitrana al carrer Sant Roc i el carrer del Port. És que no entra dins dels principis i valors que nosaltres hem compartit. No sé el per què d'aixer modificat. Està clar, vostès no volien restaurar els adoquins. Fins a aquest punt jo ho podia entendre. Però n'hi ha altres maneres de dignificar la ciutat i de fer-la més amable per a les persones. En la Casa de la Dona hem estat fent també unes passejades meravelloses per analitzar l'urbanisme des del punt de vista també de les necessitats de les persones grans, de les dones, de la infància, i l'alquitrà i les voreres, sense rebaixar, no formen part de la ciutat amable a les persones. Ja no és només mobilitat urbana, ja no és només mobilitat sostenible. És que al final no entenc com vostès han fet este gir. I ara jo sols es votaré a favor amb l'esperança de que vostès inicien un pla de mobilitat sostenible i que subsanen esta alquitrana que han fet en el carrer Sant Roc i en el carrer del Port. Moltes gràcies, senyor Ventura. Sí, realment n'hi ha una cosa que me sorprèn. Plan de com a grup haurien d'haver donat alguna explicació sí, com a equip de govern. Ja, però lo normal és que vostès en el seu primer torn d'intervenció expliquen alguna cosa sobre el pla de mobilitat per a veure si ens donen alguna informació a la resta de la corporació. És que són vostès els que tenen la informació. Lo normal és que vostès donen explicació d'un punt que estem tractant en el ple, que si ni siquiera aquesta informació la donen quan estem en el ple, pues és realment sorprenent la seva actitud. Però bé, ja estem veient quina és la manera seva d'actuar. En qualsevol cas, sobre el que s'està comentant, el cas puntual del carrer Sant Roc, jo compartisc amb els companys dels altres grups municipals que realment és preocupant. Realment és preocupant l'actuació que s'ha fet, perquè l'actuació que s'ha fet, a part de l'estètica i de que no està coordinat a el que s'ha estat fent en la resta del centre del poble, és que va en contra del pla d'evacuació de pluvials, de les millores que s'han estat fent del pla d'evacuació de pluvials, i a més, també molt preocupant, perquè tot és qüestió de seguretat, va en contra de la seguretat vial, tant dels vehicles com de les persones. Per tant, facin-se vostès fer-se veure, perquè estan prenent una sèrie d'acords i de mesures que va en contra de la seguretat ciutadana. Gràcies. Moltes gràcies, senyors regidors. Ara sí que contestaré. Contestaré quan jo crea convenient, quan els haig escoltat a vostès, perquè així me deixa a mi la norma fer-ho. Ja li vaig dir en el pleno de Constitució de Govern que el meu govern me'l feia jo, no me diga vostè com tinc que fer el govern ni me diga vostè com tinc que contestar ni que tinc que contestar, senyor Ventura. Vostè apanyes en lo seu que ja té prou, senyor Ventura.
i ara escoltarà la meva resposta. Jo no sé si vostè ha entrat així de presses i corregudes, però això ja fa 3 mesos que està en marxa. Calcule que el seu antecessor sabria perfectament d'aquest pla de mobilitat. Me consta que el senyor Valentín va fer molt bona tasca i estigué per tots els barris i en totes les entitats, com vostè deia, social, culturals, econòmiques i polítiques, segurament també. Estaven tots els avantatges i tots aquells que volgueren aparegueren. Si vostès en aquella època estaven a altres coses, segurament estarien a altres coses, però no s'enteraren. Què vol que li diga? Però això ja du molts mesos en marxa. Això du molts mesos en marxa. Si vostè hauria tingut un mínim d'interès, s'hauria enterat. Per tant, no vinga ara. I és que no m'ho ha dit, però si és que això va de la legislatura anterior. Vostè ni estaves, ni havia un altre regidor, que era el portaveu, molt bon regidor, senyor Serafín Simeón, que sí que estava sabent de tot això. Per tant, pregunta-li a ell. Respecte a senyor Mateo, senyora Sánchez, estic completament d'acord amb vostès. Completament d'acord, com sempre, crec que estaré en el 99% de les intervencions. En matisos, sempre en matisos. I sabeu que s'estime. Este projecte està molt bé, és una fulla de ruta. És una fulla de ruta que tenim tots que seguir i ens dona, pues això, ens dona molta llum, no? I ens diu per on tenim que anar i per tenir un poble sostenible en el tema de mobilitat. I sí que és de veres que a mi m'encantaria agarrar demà i agarrar una empresa i dir, i ara tot el que s'ha fet en el plano, sobre el plano, que val 12 milions d'euros, modificar el que és el pla de mobilitat de Silla, anem a començar a fer-ho. Però els diners que tenim són els que tenim i enllaça en el que diuen vostès que han centrat tota la seva intervenció en el carrer de Sant Roc. Ara se'n van vostès, els tres, Partit Popular, se'n va Esquerra Unida, se'n va Compromís, se'n van demà i es diuen a les persones quina seguretat tenien en els forats que n'hi havia en el carrer del Port i en el carrer de Sant Roc. Que Bosnia-Herzegovina era una tonteria al costat d'això. I es diuen que en els 20.000 euros que teníem, senyor regidor, senyor Valentín Mateos, 21.000 euros que tenien per a tapar dos forats i fer una línia en el carrer del Port, es diu que només que van a fer això i van a deixar l'altre a Xina. Pues mire, en esta vida, quan tu no estàs en política, està per a prendre decisions. Prendre decisions fermes i prendre decisions responsables. I la gent després decidirà. La decisió que vaig fer jo era la més correcta d'asfaltar? Segurament no. Haver assegut ficar allà un equip de gent i haver adoquinat tot això, haver llevat els adoquins és més, haver fet el mateix programa o el mateix projecte que es va fer en el carrer de Sant Josep. Però tinc jo 300 o 400 mil o 1 milió d'euros? 21.000 euros! I ple de clots i ple de forats. El que estem fent és això, el que estem fent assegurant que ningú se mos caiga, ninguna senyora major, perquè per desgràcia en aquests carrers viuen gent molt major, se mos faixa mal. 21.000 euros! No teníem ni un euro més. Susto o muerte? Susto. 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 És molt bonic estar ahí a la dreta dient ai, ho haverà, claro que ha adoquinat i jo també, i haverà ficat maceteros d'or també si haverà pogut. Però el que està governant té que prendre decisions i les decisions se tenen que fer quan se tenen que fer. N'hi ha 20.000 euros, no se pot fer només que tapar dos forats, se mos van a quedar 23 forats ahí, anem a tindre un accident, però lo siento mucho. L'estètica i ja veurem quan té un futur poden fer les coses. Per tant, jo crec que aquesta decisió està ben presa. Dit això, ha acabat el punt de l'ordre del dia, anem a votar. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Modificació puntual de l'ordenança reguladora d'iguals. Aprovació inicial. Senyora secretària, l'altre dia estiguem parlant, això té dos punts, realment té dos parts. N'hi ha alguna pregunta que vulgueu fer al respecte? Sí, jo la pregunta és si podem votar els dos punts per separat. Jo crec que sí. No hay ningún inconveniente. ¿Alguna pregunta más? Sí, preguntar si en la propuesta finalmente se afechís la propuesta que varen fer vosotros en comisión informativa de que tinguera carácter retroactivo. Sí, este matí ha estat en la senyora secretària mirant i creu que legalment sí que té encaixe jurídic, per tant se pot esmenar esta... La part de la fiança, no? Sí, se pot esmenar i jo crec que sí que és possible, no? Sempre quan després jurídicament t'encaixi. En un principi sí, li agraeix la seva proposta de més. Seria en caràcter retroactiu tota aquella gent que hagi ficat els 400 i escaig euros de fiança per a tindre el vado, que li se torni inclús sense demanar-ho, correcte?
Vale, ho afegim. Esteu d'acord? Vale, pues si no hi ha més preguntes, pregunta, senyora Sánchez. No sé si és ara el moment de modificar els preus de les ordenances. Vindrà novembre, no? En setembre. És que volia fer-li un preguntat, perquè potser això condiciona el meu vot. Té previst incrementar la taxa o el preu del doble igual? Estem estudiant les ordenances, per tant, en setembre t'ho dic, però augmentar-les per damunt d'un IPC o d'una manera especial o alguna cosa així, carregar-les més? No. En principi no. Sap quant costa el doble igual a l'any, la quota anual? Depèn del igual de davant, és a dir, és que va condicionat, entonces no, tots els iguals no valen el mateix. L'ordenança està colgada a la xarxa per la pàgina de l'Ajuntament, per si vol especificar-ho, n'hi ha diversos tramos, però en principi no tinc ninguna intenció de canviar res. Intervencions? Bien, por lo que dice uno en política, realmente cuando está, pues evidentemente a veces tiene que tomar uno decisiones, pues que es difícil poder contentar a toda la mayoría. Y yo creo que este fue uno de los problemas en el cual nos encontramos en el anterior equipo de gobierno con el desmadre, porque no se puede decir en otras palabras, que había con el doble vado. Una situación donde la gente, de manera arbitraria, y muchas veces con sentido y donde el ayuntamiento participaba, se otorgaban dobles vados sin ningún tipo de sentido. Y evidentemente, cuando nos tuvimos que sentar para ver de qué manera resolvíamos el problema que teníamos, pues tuvimos que hacer un debate, y ese debate lo tuvimos en el propio equipo de gobierno. Y yo recuerdo que en ese propio debate se planteaba que, bueno, íbamos a establecer unos criterios, unos parámetros objetivos, para que de esa manera no empezasen a aparecer informes donde, de manera arbitraria, subjetiva, teóricamente establecían la posibilidad de dar un doble vado sin ningún tipo, a veces, de motivación como tal. Y con esos argumentos tuvimos las reuniones en el propio equipo de gobierno y se establecía que los parámetros tenían que ser medibles y cuantificables. Y se establecía que en función del ancho de la calle se establecía la necesidad o no del doble vado. ¿Y en qué se establecía la necesidad del doble vado? Pues en hechos que fuesen ajenos al propio propietario, en este caso, que tenía la planta baja y entraba y salía con su coche. ¿Por qué? Porque nos encontrábamos con plantas bajas donde no tenían un doble vado pintado y a continuación había gente que tenía pintado un doble vado porque de esa manera entraba y salía mucho mejor con su coche o porque evidentemente su coche era de una longitud muy superior a lo que teóricamente tenía en esa plaza de garaje. Y con ese criterio se estableció cuáles eran los parámetros y fue esa ordenanza consensuada que sacamos en el anterior equipo de gobierno, donde se establecían los criterios con los cuales el doble vado tenía que empezar a funcionar. Y evidentemente pues nos encontramos con gente incluso conocida, donde con esa ordenanza no se le podía dar un doble vado. Y le decías, ya, pero mira, es que el problema que hay ahí no es un problema de la calle, es un problema de que realmente a lo mejor tú, cuando te has hecho tu casa, has decidido que querías tener una habitación más y tu planta baja, has hecho la puerta tan estrecha que el coche tiene que salir recto. Pues eso es una decisión que has tomado tú particularmente. Y como la has tomado tú particularmente, tu interés particular no está por encima del interés general. Y ese interés general es el que de alguna manera establecía si ese doble vado se le podía conceder o no. Pues bien, pues por desgracia vemos cómo en un mes del nuevo equipo de gobierno establecemos una modificación de una ordenanza que rompe todo el trabajo realizado, rompe un trabajo realizado de la manera más objetiva posible, donde hemos tenido incluso a vecinos decirle que no podían tener un doble vado porque no le correspondían y que no, por mucho más reuniones que viniesen a pedirnos que les diésemos la licencia del doble vado, se le podía conceder.
pero porque además se le decía que 20 metros más a su derecha había una planta baja que sí que entraba con su garaje. Y eso no podía ir en detrimento también del usuario de la calle para poder hacer uso de ese espacio urbano. Por tanto, yo creo que es una ordenanza que rompe ese consenso realizado, que rompe que el interés general, de alguna manera, se establezca como una compatibilidad con el viario urbano y, evidentemente, con lo que hoy estamos aprobando aquí es retroceder otra vez a la arbitrariedad y es retroceder a que, de una manera totalmente aleatoria, van a empezar a aparecer dobles vados en el municipio y vamos a empezar a tener la problemática y los conflictos que iban apareciendo en el propio vecindario de discusiones, porque cuando a un vecino se le lleva su vehículo porque ha aparcado enfrente del vado de otro, empezamos a tener conflictos. Y eso se había resuelto con la ordenanza que habíamos aprobado. Muchas gracias, señor regidor. Señor Sánchez. Mira, votem el que votem, és que estem en l'oposició, pues el doble igual i eixir endavant. Per tant, s'obri la veda al doble igual. Un doble igual que torna a existir en el nostre municipi sense un criteri objectiu quantificable, sinó que es farà a través d'un informe de la policia local, amb la qual cosa queda tot un poc en entredit. No? Quan en un veïnat es produeix un doble igual o s'autoritza un doble igual, pues, evidentment els veïns que viuen en aquest carrer pues, se queden sense una plaça més d'aparcament. Ahí és el que volen dir pues, que s'està beneficiant un interès particular front a l'interès general, a l'interès de la resta del veïnat que viuen en aquest carrer. Quan sols hi ha un doble igual, la gent són comprensiva i ho podem entendre-ho, però quan en un mateix carrer comencen a aparèixer dos, tres i quatre dobles iguals, pues la veritat, la gent deixa de ser comprensiva, perquè al final el que un té dret per a poder accedir al seu vehicle, a la seva vivenda, pues també li està privant a l'altre veïnat, a la resta de les persones que conviuen en el mateix carrer, pues a tindre aquest lloc d'aparcament. És cert que és complicat satisfer a tots. Per això jo li preguntava al senyor regidor d'Hisenda si tenia voluntat de regular este doble igual amb una pujada de l'ordenança, amb un increment econòmic, perquè ja que no tenim el filtre quantitatiu de les medicions que va establir el regidor d'Urbanisme amb un estudi previ amb l'oficina tècnica i anem a tindre l'informe policial, entenc jo que una mesura a lo millor per a frenar el tema de que molts veïns comencen a sol·licitar el doble igual podria ser pues, un increment d'aquesta taxa o d'aquest cost. Jo he estat mirant en els decrets que s'han signat durant aquesta setmana de doble igual i l'import anual d'un doble igual està sobre 129 euros. Això és més econòmic que llogar-se una plaça de garatge en un lloc on te capiga el vehicle. A mi m'agradaria saber si el regidor d'Hisenda pues, també va incentivar o no a través d'aquesta norma fiscal, entre altres coses, perquè jo he tingut també queixes com a regidora quan estava governant sobre el tema del doble igual, d'una persona que no se li aprovava i se doble igual i s'havia ratllat el cotxe entrant, lleixint, també l'entenia, ¿vale? Jo em patisse en la gent. Però, per altra banda, sí que aquesta persona a mi me dia que estaria en disposició de pagar 400, 500 euros si fora necessari per tal de tindre el seu doble igual. Ho dic perquè en aquest cas jo crec que s'ha d'estudiar perquè una manera de poder limitar també aquesta proliferació de dobles iguals en els carrers, o bé vostè puja l'impost o així va passar com quan entrarem a governar, que n'hi ha pues, moltíssims doble iguals i un malestar veïnal que realment jo crec que se'l podríem evitar pues, a lo millor pujant aquesta taxa, tot i que jo preferiria seguir en els criteris de medició, si no això són uns altres que vostès proposen, però els criteris de medició que foren objectius i que no tingueren que posar entre l'espasa i la paret l'informe al policia local que aquest dia li toque fer l'informe. Pues no ho sé, espero que me contesten què van a fer. Moltes gràcies, senyor Ventura. No sabia si passar el torn i esperar-me al segon torn.
No vas a esperar. Era una broma. Efectivamente, en la proposta n'hi ha dos punts. Uno respecte a la devolució de la garantia de l'aval, que efectivament estem d'acord i més a més tenint en compte que s'ha afegit l'esmena que nosaltres vam plantejar en comissió informativa, perquè a més es farà amb caràcter retroactiu, el qual té tota la lògica del món, perquè si no només que es beneficiarien és que ho faran a partir d'ara. I una altra cosa sobre el doble igual. Bueno, jo efectivament crec que en aquestes coses sempre és millor que n'hi hagi en criteris objectius. I també és de veres que n'hi ha moments en què se pot donar situacions excepcionals. Jo vaig esperar-me a que vostè expliqui algo més a partir de les intervencions que n'hi ha hagut. Però si la cosa no queda massa clara, jo crec que igual el tema s'hauria d'estudiar i analitzar algo més. Perquè jo ara li pregunto, per a que vostè, si és possible, en el seu primer torn, mos ho explique, el canvi este, efectivament, a què se deu? N'hi han hagut moltes reclamacions per part de veïns que consideren que necessiten ixe doble igual, de quantes persones estem parlant. Tal vegada, i en funció de les persones que ho estan, de les persones, és la casuística que estan plantejant, el millor seria, si realment se detecta que n'hi ha una necessitat, que se puga plantejar el que es facin o es modifiquen els criteris actuals, perquè a lo millor n'hi ha que estudiar i analitzar que efectivament a lo millor els criteris actuals són excessivament restrictius i per tant n'hi ha que donar una certa flexibilitat perquè efectivament se pot donar la situació que hi hagi casos en què realment dius bueno, és que efectivament així hauria d'existir ixe doble igual. Per tant, espere a veure quina és la informació que ens dona sobre la casuística i el número de casos que hi ha, però jo ja li anticipe que aquesta part de la proposta, el nostre plantejament és que, salvo que vostè ens diga que està fet, el nostre plantejament seria que el tema quedara sobre la taula, que realment se fera un informe sobre la casuística que hi ha i que efectivament se determinara un canvi de criteris si és el cas. Perquè en aquestes situacions efectivament compartís que sempre és millor que n'hi hagi en criteris objectius que no que després discrecionalment algú no se sap molt bé en base a què exactament puga decidir si ahí correspon o no un doble igual. Moltes gràcies. Mire, anem a contestar-li, però mentre vostè vulgui gestionar el que és la meva agenda, no ho va aconseguir. És a dir, li contestaré, torna a repetir en el torn de paraula que jo crega convenient i necessari. Si vostè vol utilitzar, l'utilitza, si no, no l'utilitza. Per tant, quan més insistisca, pitjor, li ho aconsegue, me coneixerà. Senyor Mateo. Bien, evidentemente cada uno puede contestar cuando quiere, pero al final se establece como una falta también de respeto a los que estamos aquí, señor alcalde. Se lo digo con todo el cariño. Bien, vamos a ver. Cuando establecimos los criterios, se establecieron los criterios de la manera más flexible, de manera que todo el núcleo primitivo del pueblo, que son el ámbito que de manera más objetiva podíamos tener, debido, pues, evidentemente, al crecimiento que respondía pues al siglo XVIII, siglo XIX, pues la tipología de la calle pues muchas veces pues te daba y te permitía poca flexibilidad. A partir de ahí se veía cómo una vez te salías del núcleo primitivo, el ancho de los viales eran más que suficientes y no había más que pasearse por las calles y ver cómo habían plantas bajas donde la gente no, algunos no solicitaban el doble vado. Por tanto, había gente que evidentemente pues, necesitaba un doble vado, posiblemente pues, porque había decidido comprarse
un coche de unas dimensiones muy superiores a los que realmente podía ser. Pues bueno, pues eso es una decisión personal que cada uno toma y con eso cada uno pues tiene que ver cómo lo puede resolver. Y esa es la realidad. Dice usted, venimos con una modificación de una ordenanza porque ahora con el informe de la policía podremos resolver. Pues mira, es que es una modificación que rompe toda la ordenanza, porque vamos a ir al absurdo que irá el técnico a informar y cuando el técnico diga que no es viable, irá la policía y dirá que evidentemente no es viable, pero no tiene posibilidad de maniobra. Pues que no vaya el técnico, que vaya directamente la policía e informe. Y ya está. Es que hacemos el absurdo de que tenga que ir un técnico de la oficina técnica y cuando él no puede, tendrá que ir entonces la policía a informar y decir que evidentemente el técnico tiene razón, pero no tiene posibilidad de maniobra, pues evidentemente. Si no le concedes el doble vado, pues tendrás que coger y, según el informe de la policía, darle el doble vado. Pues entonces que no vaya el técnico. ¿Para qué mantenemos los criterios objetivos? Que vaya el informe de la policía. ¿Y qué informe de la policía nos podemos encontrar? ¿Cómo es el cual nos hemos encontrado a veces? Que el agente X ha comprobado que la entrada del doble vado que se ha solicitado tiene una anchura de 2,27 metros. Es decir, ese coche entra raspando con los espejos retrovisores. Pues bueno, si usted incluso decide hacerse un ancho que no le cabe ni el coche, no es responsabilidad de la gente que vive en esa calle. Y donde además le dicen, visto el reportaje fotográfico que se adjunta, en su momento ya tuvo unas marcas viales de doble vado. Llegó el momento del ayuntamiento para subir la tasa económica de los dobles vados, dando de esa manera baja una inmensa mayoría. Para no pagar más, una cuantía, por eso tuvieron que tapar todas las líneas de los dobles vados de la localidad. Únicamente se dan como válidas las placas donde aparece la inscripción del doble vado. Claro, evidentemente, es que eso fue una decisión que tomamos, que pertenece al Ayuntamiento de Silla. Por lo tanto, en el lugar en concreto, no son factibles las maniobras de entrada y salida por la anchura de la puerta. Es decir, no es por un problema del ancho de la calle, ¿vale? Ya que el estacionamiento en esta calle, enfrente de la entrada del inmueble, siendo las maniobras de acceso viables cuando esté concedido el doble vado. Por tanto, se emite informe favorable. Ese es el informe objetivo con el cual, a partir de ahora, vamos a empezar a funcionar a la hora de conceder un doble vado. Esto es una arbitrariedad que se recoge con la ordenanza que usted está aquí aprobando, señor alcalde, y nosotros lo vemos como una cuestión de clientelismo político y que nosotros esto en ningún momento lo podemos compartir. Muchas gracias, señor Mateo. Señora Raquel Sánchez. No se tracta de parlar primer o després o contestar tot resumit al final. Nosaltres tenim una oportunitat, que és el dia del plenari, de fer un diàleg amb vostès. Ho fan els parlamentaris i no passa res, aprofiten els seus temps d'intervenció. Considero que per el dret a la informació que tenim i a la seva postura doncs, hauríem d'establir aquest diàleg bidireccional, no? I no a última hora quan ja no pots ni valorar la seva postura. Com que no he rebut resposta alguna i entenc que no n'hi ha darrere cap criteri objectiu ni tampoc l'interès de recaptar o de ficar una limitació al tema del doble igual, pues jo en principi pues, votaré en contra. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyora Ventura. Gràcies. Bueno, pues efectivament, des d'ací no li anem a imposar, evidentment, a vostè res, la seva agenda, ni res per l'estil, ni de quan té que intervindre, però efectivament, si el reglament ens permetix dues intervencions, el normal és que nosaltres utilitzem el primer torn per a reclamar determinada informació i més si en la comissió informativa aquesta informació no s'ha donat i que fem propostes. I efectivament, al final, vostè és molt lliure de triar l'estratègia que vulgui. Està, per supost, vostè en el seu dret, però efectivament, al final, no acaba de deixar una falta de respecte als companys de la corporació si esta va ser la seva tècnica habitual, perquè una cosa és que se faci en un punt determinat, perquè ho considera així, i no passa res, però si evidentment va ser la tècnica habitual, evidentment està limitant les nostres possibilitats de mantenir aquest diàleg, com també s'apunta per algun altre portaveu. Bé, evidentment
esperem a que vostè ens expliqui i que ens diga si accepta la proposta que li havíem fet. Que realment, insistisc, si realment no tenim un estudi realitzat, que li pregunte si existeix, sobre la casuística, jo el que li recomanaria o el que li proposaria és que almenys aquesta part de la modificació de l'ordenança es quedara damunt de la taula, que se fera l'estudi oportú i que a partir d'ahí pogueren decidir. Moltes gràcies. Pues molt bé, moltes gràcies, senyor regidor. Sí, senyora regidora. Pues no res. Així s'ha parlat molt de la paraula arbitrarietat, subjetiva, objetiva, etc. I com si la policia, pues res, el que digueren ells no val per res. La policia pues, farà el que crea convenient, pues no. Jo, perquè tot el món sàpiga exactament del que estem parlant, i efectivament, ha fet molt bona feina el senyor Valentín Mateo en la regidoria anterior quan estava en el departament i va ser totes aquelles doble iguals que n'hi havia il·legals que eren el 90%, que cada un se pintava la ratlla davant de sa casa, ho va sanejar i després se va treure una ordenança. Una ordenança, al meu parèixer, després d'haver escoltat a diverses persones, com vostè me dia si tenia coneixement, prou estricta. Prou estricta perquè una persona, així se parla sempre de que una persona es compra el cotxe després de fer-se la casa. D'acord? I si és al revés? Que és que no hi ha gent que té persones en minusvalia o en mobilitat reduïda que té que canviar-se el cotxe per una furgona i a lo millor no pot tancar-lo? Que és que no existissin? Se vos ha passat a vostè, senyors regidors i regidores? O és que al canviar de molada del cotxe per una necessitat resulta que aquesta persona no pot tancar el vehicle des de sa casa perquè n'hi ha una ordenança tan estricta i tan empacada que no es pot modificar. Pues per aquestes coses excepcionals i puntuals, com vostè ha dit, excepcionals i puntuals, l'ordenança se queda exactament igual d'estricta i anirà a la policia per a veure si és de veres. Si és de veres que aquest cotxe no pot ni entrar ni eixir. Perquè a mi em pareix també que una persona, com vostès estaven defensant molt antes, defensaven molt el que és deixar el cotxe, de que cada vegada hi ha menys places de pàrquing, i això el que anava a fer és llevar places de pàrquing. Pues si el deixem en el carrer, aquest senyor també estarà fora, no? Serà una plaça més que llevarà. O dos, o tres cotxes que caben dins del garatge. O és que això no ho hem de comptar a la població? Perquè en un garatge d'aixòs, on ara està limitat i no es poden entrar cotxes, igual n'entren tres. Claro, estaran en el carrer. Per tant, són incongruents el que vostès estan dient. Estan intentant així contar-nos una cosa, contar-nos una història, però s'han deixat altra història. La gent necessitada, la gent que canvia de vehicle per necessitar també, que n'hi ha d'aixòs. La gent que té molts vehicles dins i no pot traure-lo perquè n'hi ha un que no pot eixir. Per tant, aquest vehicle ocupa puesto fora també. Objetivitat, tota la del món, subjetivitat ninguna. Objectiu és que l'ordenança regule i no s'ha canviat ni un mil·límetre dels paràmetres, ni un mil·límetre, i l'objectiu és també que un agent de la policia vagi i doni fe de si pot o no pot entrar a aquest vehicle. Per què aquesta persona no pot entrar i treure el vehicle de sa casa? Per què? Per aquest mil·límetre? Que n'hi ha 7, 8 en tota silla? Anem a deixar-los en el carrer? Anem a deixar-los en el carrer? Doncs pues no. Jo crec que el que anem a fer és deixar l'ordenança, que la va fer molt bé el senyor Valentín Mateos, i li ho agraïs, que va fer molt bona tasca, perquè va sanejar tots els doblevados de la població de Silla que estaven il·legals, però s'ha quedat massa estricte. N'hi ha que flexibilitzar-ho i n'hi ha que canviar sempre en objectivitat, que és en un informe policial. Si no pot entrar i no pot eixir perquè és impossible per fer maniobra, se fica davant un doble igual i no passa absolutament res. Que a la volta igual estem parlant de 5 o 6 en tot el poble. Estem magnificant un poquet el problema. I acaba la meva intervenció. Passem a les votacions. Vots a favor? I anem a votar en dos punts. Anem a votar el punt 1 i el punt 2. El punt 1, senyora secretària, és el del doble igual o és el de la retroactivitat i el canvi de... És que així està replegat conjuntament. Anem a fer una cosa, anem a votar-ho per separat, d'acord? Anem a denominar el doble igual el primer punt, el que estàvem debatint ara, i l'altre punt, que crec que estem tots d'acord, crec, pues serà el segon, d'acord? Vots a favor del que estem debatint ara del doble igual? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Segon punt. Vots a favor? Moltes gràcies. Sí?
s'ha dit, però perquè quede clar, amb el tema de... vale. Està recollit, senyor Ventura. Me comenta la senyora secretària que si es pareix bé a regidors i regidores que podien tractar el 3.9, 3.10 i 3.11 a la vegada. Us pareix bé? D'acord? Vale. Pues el 3.9 diu que és una modificació de decret 1038/2019, àrees i delegacions d'alcaldia en membres corporatius, donar compte. També és donar compte el 3.10, que és el decret 1131/2019 del 4 de juliol, nova delegació d'assumptes en la Junta de Govern local. I també és donar compte el 3.11, que és el decret 1085/2019 de 27 de juny, delegacions llei 9/2017 en contractes del sector públic, donar compte. Els tres és donar compte. L'altre dia, si fa falta que ho comentem, n'hi ha alguna pregunta al respecte? Voleu alguna intervenció? És només les modificacions puntuals que n'hi hagueren que l'altre dia en la comissió informativa van explicar. Donem per enterats, senyors regidors i regidores? Vale, moltes gràcies. Los vecinos, los tiene usted... Bueno. No, lo que está diciendo ella es el... Sí. Bueno, pues déjeme, por favor, señora secretaria, por lo menos el enunciado, el encabezamiento de lo que es la moción. ¿Esto se publica? ¿Esto se publica? ¿Dónde se publican? ¿En el tablón de anuncios? Esto está publicado en el tablón de anuncios. Sí. Según me comenta, está todo en el tablón de anuncios del ayuntamiento, ¿vale? No obstante... No tengo ningún inconveniente. Vamos a resumirlo y ya está. No hay ningún inconveniente, pero eran más tecnicismo que otra cosa. A ver, el 3.9 hablaba de la modificación de áreas y delegaciones de la alcaldía en membres de corporativos. Aprobar la incorporación. Es que tiene anotaciones a mano, que lo lea. El decret 1070 aprova la incorporación de las materias de cooperación, desenvolupament y oficina de atención a la ciudadanía dins de las materias que se habían reservado a la alcaldía. I després assignar l'assumpte de protocols d'actuació en violència de gènere a la delegació que s'havia fet de benestar social. El decret 1331 el que fa és afegir una nova delegació a la Junta de Govern local en matèria d'adopció d'acords que procedeixen d'acord amb el procediment establert d'avaluació ambiental regulat als articles 47 i següents de la Llei d'Ordenació del Territori, Urbanisme i Paisatge de la Comunitat Valenciana. I l'últim, el que fa és delegar en els regidors i regidores de la corporació local la facultat d'iniciar expedients de contractació motivant la seva necessitat de conformitat a l'article 116 de la Llei de Contractes en les matèries que tenen delegades, així com l'elaboració de l'informe de l'òrgan de contractació motivant la necessitat del contracte menor. Moltes gràcies, senyora secretària. ¿Alguna intervención, prexi preguntes de señor Valentín, señor Raquel Sánchez, señor Ventura, señor Mateos? No, estén parlant ja fora l'ordre del dia. Bien. Una es sobre... Entendemos que es cierta, pero sí que le queríamos hacer esa pregunta, ¿no? Nos preocupa si es cierto pues el hecho que se está produciendo. Y es que parece ser que por una publicación en redes sociales, en el Facebook, pues la persona, por decir que la policía local no ha aparecido, que estaba tocándose no sé qué, no lo sé, no, evidentemente ni me acuerdo, ¿no? Pues ha recibido una denuncia. Yo, evidentemente, creo que lo que son el equipo que trabaja en este ayuntamiento hay que ponerlo en valor, pero creo que la solución no pasa por poner una denuncia. Posiblemente usted me podrá contestar que esa denuncia no la ha puesto usted, sino que la han puesto los agentes afectados, pero yo creo que sí que intentaría hacer una reflexión, porque cuando la pone un agente, un policía del Ayuntamiento de Silla,
al final quien la está poniendo o se la relaciona es el propio ayuntamiento como tal. Y creo que aplicar de esa manera tan severa esa ley que los grupos de izquierdas hemos criticado tanto el Partido Popular como la ley Mordaza por una publicación en una red social me parece desmedida y desproporcionada. Porque posiblemente esa denuncia no vaya a ningún sitio, ¿vale? Pero posiblemente ya quede que la policía local de Silla, pues ante cualquier comentario en una red social, pues se establece cualquier tipo de denuncia. Y luego un ruego también es, parece ser que usted recibió al último brigadista internacional, a Josep Almudéver. Nos duele que no aparezca en las noticias de la página del ayuntamiento, ¿vale? Podemos verlo porque usted lo colgó en su propio perfil particular, pero entendíamos que se estaba recibiendo a una persona con un reconocimiento a nivel institucional. En ningún momento a nadie se nos comunicó y también, pues evidentemente, el que no aparezca con la relevancia que le corresponde, pues creemos que no toca. Y además, determinados matices, ¿no? Evidentemente, pues es lo único que podemos ver, pero era el comentario que usted ponía en su perfil y lo establecía como un excombatiente más de la Guerra Civil. El trabajo que venimos haciendo por parte de los que defendemos la memoria democrática, ¿vale?, es justamente evitar equiparar los dos bandos como si hubiese sido simplemente una lucha entre dos. Usted está equiparando, en este caso, a Josep Almudéver, cuando le dice que es un excombatiente de la Guerra Civil, con cualquier individuo que formó parte de las tropas moras del dictador Franco. No corresponde ese comentario. Es un brigadista internacional que representa los valores de solidaridad y de compromiso que muchos, desde más de 50 países, vinieron a luchar por la democracia en este país. Me sumo a todas y cada una de sus últimas palabras, pero le voy a matizar porque a veces una cosa, no todo es lo que parece, ¿no?, que se dice. Estaba hablando con Adela, ¿sabes dónde tiene el despacho Adela, la secretaria, no? Y me veo a un señor mayor allí abajo con dos personas más. Y digo, hostia, este es Josep Almudéver. Y le digo, ¿qué hace usted aquí? Y me dicen las dos personas que lo acompañaban, es que hasta que no ha venido a verte no ha parado. El año pasado vino y no pudo hablar contigo y este año ha venido. Fue una de las cosas más bonitas, y lo conté el otro día, que me puede pasar. O sea, no era una reunión que se había establecido, no, previamente no había nada, sino que el hombre se presentó allí. Se presentó allí con una pareja de franceses que habían venido a acompañarle a una recepción que habían hecho en la Generalitat Valenciana, en la de Memoria Histórica. La consellera lo había invitado y le había hecho una mención, ¿no? Entonces, el día siguiente ese señor vive en Alcácer, lo tiene familia en Alcácer, y quería ver al alcalde de Silla, súper orgulloso, te lo digo en serio, ¿eh? Fue una de las cosas preciosas, te lo digo en serio. Por lo tanto, las cosas parecen una cosa y luego son otras. Ese señor estaba abajo en el banco esperando, porque es mayor, va a cumplir en junio 100 años, es mayor, y su ilusión era venir a saludar al alcalde de Silla. Yo, ese día, fue una de las cosas más bonitas que me ha pasado en política, te lo digo en serio. Pero no lo comunica a nadie porque yo fui el más sorprendido, no fue usted, fui yo. Fui yo cuando ese señor, fui y me dijeron que quería hablar conmigo. Lo subí, le hice todo el boato posible, Valentín, y tú lo hubieras hecho igual, exactamente igual, porque es una persona encantadora. Le regalé un libro y le hubiera dado todo lo que está en mi mano, pero fue él el que vino. Y de verdad que no estaba prevista, ¿de acuerdo? Ese señor quería ver al alcalde de Silla, vino y me regaló una botella de champán, que el año pasado la llevaba y se la tuvo que volver a Francia. Y vino con la misma botella de champán y me contó la anécdota, que la tengo en la nevera, si quiere usted y yo no la beberemos un día, que es de Josep Almudéver. Ya sabe la historia y me sumo a todas y cada una de las palabras de esta gran persona, que es Josep Almudéver, el último brigadista, porque creo que el anterior sucesor a él murió el año pasado. Respecto a lo que es el tema de la policía, mire usted, el tema de la policía, yo no me esperaba eso de usted, si lo digo en serio. Usted es trabajador de la administración pública y que una persona pueda entrar al Face y pueda decir todo lo que le dé la gana, todo lo que le dé la gana, todo lo que le dé la gana, insultar, vilipendiar, mentir.
porque después se demostró que esa persona no estaba allí. Mentir. Y que tú digas que no se denuncie. Yo apoyo la denuncia. Vuelvo a repetir, no la puse yo, ¿eh? Yo me enteré al día siguiente cuando ya estaba puesta, porque tú sabes que no es competencia mía. Ellos son independientes y autosuficientes como poner sus denuncias. ¿De acuerdo? Es verdad, no lo sabía. Pero lo digo alto y claro. Me sumo a la denuncia de la policía, que hace muy buen trabajo y no tiene por qué estar cuatro pelacañas diciendo cosas que no son. ¿De acuerdo? Me sumo. Y ojalá tuviera alguien más. Ojalá todo el mundo hiciera lo mismo para que se acabara esto. ¿O qué es que uno cree que puede coger las redes sociales y decir lo que le da la gana de cualquiera? ¿Pero esto qué es? ¿Dónde hemos llegado? ¿Dónde hemos llegado? Pues miren, no me voy a callar. Me sumo a lo que hizo la Policía Municipal. Me sumo y me sumaré siempre a las denuncias, a la gentuza. Señora Sánchez. Sí, no sols lo que es penja en xarxes, a col·lació de lo que vostè dia, també l'atenció al públic, pues, també n'hi ha que preservar a les persones que estan treballant cara al públic, perquè de vegades també viuen situacions d'estrès i més quan sabem que el servei i l'oficina d'atenció a la ciutadania pues, també ha estat fent una gran tasca en la recollida de xecs. Jo no sé si tenen previst fer una nova planificació de l'oficina d'atenció a la ciutadania per donar un millor servei a la població, augmentar els recursos humans que n'hi ha ara mateix treballant allí. Això seria una de les preguntes. Crear algun protocol d'atenció a la ciutadania que pugui ser positiu tant per a les persones receptores d'aquesta informació com també per a les treballadores i treballadors que atenen al públic, fer cursos de formació, aprofitant que Gemma també és la cap de recursos humans, pues, també l'ho trasllada a ella. Per altra banda, jo estic un poc preocupada perquè ja sé que jo, la R de Raquel, també és R de responsabilitat i estic en el meu treball i estic pensant l'obra de Reis Catòlics del Pla Edificant s'haurà licitat ja, no s'haurà licitat i clar, visc un poc preocupada i en un mar de dubtes. Volia saber si ja està en procés de licitació l'obra del Pla d'Edificant de Reis Catòlics. Ja m'ha dit que la de l'Escoleta ja va viento en popa, m'alegre de lo més. Volia preguntar també i fer-los un prec, l'estàtua del parc de l'estació, aquesta persona que és una persona que està tombadeta, la veritat és que està trencada i a mi me dol en l'ànima que una figura d'un artista que feu una donació al poble, que també ha estat investigant en publicacions d'hemeroteca i també va fer el far, que és aquesta estàtua que es veu a l'entrada de la pista de Silla i va ser una donació i també n'hi ha un altre monument des de l'Escola del Patí. Junta a aquesta estàtua pues, cal conservar un poquet aquest art que ens han donat, no? De manera pues, tan solidària. No? Pues, si aquesta estàtua del parc de l'estació està trencada i té un forat i també sembla pot ser perillós perquè té una estructura metàl·lica a dins i aleshores caldria fer-li una restauració, això en forma de prec. Després ja he estat mirant que s'estan tramitant correctament els xecs de material escolar. No sé quina és la planificació de la distribució d'aquests xecs de material escolar, com els pensa distribuir i fins a quin mes i si està el procés encara obert de sol·licitud dels xecs de material escolar. Per a la regidora de Benestar Social, la companya Trini, tinc un dubte en veure els decrets. Avui sempre hem comunicat els programes, les ajudes no periòdiques, però mai hem comunicat via decret, entenc que potser no és necessari, les rendes valencianes d'inclusió. No obstant això, sí que crec que és interessant que tant govern com oposició estiguem al corrent del número de rendes valencianes d'inclusió que estem tramitant en el nostre ajuntament, perquè sí que les ajudes municipals que tramitem sí que apareixen via un decret, però les altres no. Per favor, pregunta-li als tècnics les raons. Crec que Salut Pública la porta a vostè? Salut Pública. Hi ha malestar en el parc de l'estació perquè com tots els estius pues, hi ha que fer una derratització perquè estem més asseguts a les terrasses i ens passen els ratolinets i ratetes de tots els tamanys per els cables de la llum. Jo això ho comunicava sovint a Ino i no feia la derratització corresponent, però enguany és que n'hi ha una gran plaga. Aleshores, l'ho trasllada a vostè perquè, per favor, perquè la gent estava gravant un mòbil i la veritat
que ho veig amb nosaltres pues, no n'hi ha problema, però que ho veig en el poble del costat pues, ja fa un poc de... i que te diguen o que iscam en les xarxes socials que tan preocupa per aquest tema. I crec que, no sé si s'han apuntat totes les preguntes, si no volen contestar-me avui, entenc les hores, entenc que potser no tenen la informació, m'ho diuen un altre dia. Moltes gràcies, senyora regidora. Me vas permetre vostè, senyora regidora, senyora Pilar, que conteste jo a la pregunta, perquè la duia jo antes de que vostè entrara i tinc més informació al respecte, no per res, sinó perquè acaba de prendre possessió i això és un problema que no ve d'ara, ve d'abans. Entonces, n'hi ha tres intervencions que se van a fer al respecte, respecte a l'espectacle de les ratetes que van per els cables, i és la primera, és la, li s'ha demanat al veí, que ja ho ha fet, que és una desratització, el veí ja ho ha fet, d'acord? El segon punt és que anem a ficar uns aros de metàl·lics en el mig de les palmeres perquè les rates no puguen apujar i s'esbaren les rates o les ratolins, per dir-ho d'alguna forma. I la tercera mesura és llevar tots els cables perquè no puguen passar d'una banda a l'altra. Això és el que li correspon a l'Ajuntament com a responsabilitat de l'Ajuntament, d'acord? Però jo vull continuar en el tema, és a dir, moltes vegades sempre mirem el problema en l'altre. I de vegades n'hi ha que veure el problema si el tenim nosaltres. Una vegada acabada aquest procés, que són el procés que l'únic que podem arribar nosaltres, netejar el solar, ficar els aros perquè no pugen les rates i llevar els cables de part a part del carrer perquè no passen. D'acord? Una vegada això estiga, si n'hi ha rates, tindrem que pensar si el problema ve d'altre lloc. M'explica el que vull dir, senyora regidora. És algo que sí que tenim en marxa i està allà, vamos. Si no s'acaba este mes, no perquè este mes en juliol, però en agost jo crec que estarà acabat. I si no, més tard a setembre, perquè en agost ja sap que conforme està en el tema de la brigada. Però estem atentos. Després, no he volgut tallar-la en el tema de l'estàtua. Quina estàtua era? En el parc de l'estació? Sí. Aquesta estàtua que està tombada darrere del monument a les trobades d'escoles en València, que està enmig del jardí de la Xespa. Ah, val, sí. La de tota la vida? Sí. Ixa, és com una estàtua d'un home o d'una dona, no sé si sap molt bé el sexe, tombat. I se part que li fa falta molt està més que l'estàtua. Està trencat, sí. I se deteriorarà més, si és una obra d'art i seria interessant al meu retirar-la i quan ja se puga restaurar, pues, més que tot perquè per dins l'estructura és metàl·lica. No sé, calcule que n'hi haurà que demanar-li permís per a qualsevol cosa a l'autor. Conforme, si és una donació, si és una compra i sigues de veres, perquè qualsevol modificació n'hi hauria que demanar-li permís, però per reestructuració no ho sé. Tindrien que veure la legalitat, però li agafa la seva proposta, efectivament, si això tindrà el seu valor, sinó econòmic, sentimental, i el que farem serà retirar-la, com vostè diu, fins que puguem reparar-la. I aquest parc necessita una intervenció integral. No sols d'estàtua, necessita una intervenció integral de molts diners, que jo crec que aquesta legislatura, al final d'aquesta legislatura, era una de les coses que tenia el programa electoral del grup socialista, i jo crec que tots estareu d'acord, i que aquest parc li fa falta pegar-li la volta, tant a nivell de xocs infantils com a nivell de jardineria, i a nivell, com vostè bé diu, també del tot el valor que pugui tindre allí. Ligar fer la paraula, parlant dels tècnics, i si podem retirar-la, perquè potser està falcada i és una cosa el que pareix i altra el que és, la retirarem, la guardarem i la restaurarem. Respecte al Col·legi de Reis Catòlics, me comenten els tècnics de que sí que és de veres que s'ha presentat una empresa i s'han requerit documentació. Està en el procés encara. S'ha requerit documentació, està en el procés, però se té que acabar, sí o sí, en el mes d'agost, d'acord? Per tant, això és l'última informació que tinc. La senyora Laura, conteste-li el tema del procés dels xeques. Va? Sí que va? Ah, vale, vale. A veure, el de xeques, les sol·licituds presentades fins al dia 11 de juliol s'han resolt en una primera fase. I després les sol·licituds que es presentaran entre el 12 de juliol i el 30 de setembre es resoldran en una segona fase. Val? El dia d'avui s'han rebut un total de 2.006 sol·licituds. Val? Entonces, per tant, es conclou que el percentatge de menors escolaristes que han sol·licitat l'ajuda per al material escolar i que s'han resolt a fecha d'avui és del 86,72%. I ja s'han entregat un 70% dels xecs. El resto que queden pues, se donaran durant el mes d'agost en horari des de les 10 fins a la 1. Això és el que tinc de moment. Moltes gràcies. Faltava alguna altra cosa, senyora? Diga. El termini està guardat fins al 29 de setembre, crec que és. Fins al 29 de setembre està guardat el termini. Sí, fins al 29 de setembre vostè pot demanar.
Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Nosaltres anem a ser molt breus en aquest punt. I en primer lloc, i per a que veig que no tot és crítica, volia donar-li les gràcies per haver recolzat la proposta que en el seu moment varen fer respecte al nom, a la denominació de les festes del nostre poble i haver-les nomenat festes en honor al Santíssim Crist de Silla. Vostè va dir que anava a recolzar la proposta des d'un principi, així ho ha fet, i nosaltres públicament així avui li volem donar les gràcies. I a continuació, i referent sobre això, i a més una cosa que ha ocorregut fa molt poc, perquè va ser el divendres, que van tindre l'acte d'exaltació de les cambreres del Crist. Jo en aquest cas el que faig és un prec, ¿vale? Per a que entre tots consigam que aquest acte isca el millor possible. I jo crec, no estic parlant del problema tècnic que hi hagués en aquest moment, o sea, perquè això pot passar, evidentment, però sí en quant a l'assistència a l'acte que hi hagués. Jo crec que seguint un acte d'exaltació de les cambreres del Santíssim Crist, pues entre tots hem d'aconseguir que aquest acte tinga la màxima repercussió, que ho conega la màxima gent possible i que efectivament, si ho fem en el Teatre de la Plaça, pues que entre tots consigam plenar el Teatre de la Plaça i que no, com va ocórrer este passat divendres, pues pràcticament el teatre el teníem buit. Per tant, pregue, tenim un any per davant en aquest cas pa d'això, e inclús en aquest cas per part del Partit Popular s'oferim a l'equip de govern per si ho necessiten per la nostra part la màxima col·laboració per a l'organització d'aquest acte. Moltes gràcies. Molt bé, efectivament, vostè... Trini, falta alguna... Sobre? Però todavía voy a contestar a este señor. Bueno, un malentendido. Habrá que contestarle a este señor. Tiene usted toda la razón. Es verdad que yo me quedé un poco también sorprendido. Es verdad que cada vez la gente participa menos. ¿Sabe usted que en una ocasión estaba el prego? Y el prego se dejó de hacer y yo creo que uno de los motivos fue que no calaba en la población. Es más, nos rompíamos la crisma invitando a la gente de asociaciones, casi obligándolas a ir. Y al final iban 35 o 40 personas y a mí personalmente me daba vergüenza el tener allí todo un pregonero y todo el empaque y categoría que se le tenía que dar al evento y ver que la gente no asistía. Nosotros no podemos ir a casa y sacarlos de la oreja, usted lo entiende eso. Y su ofrecimiento yo lo acepto. Vamos a hacer cómo reinventarlo y cómo hacerlo, ¿de acuerdo? Vamos a reinventarnos, vamos a añadirle valor al evento para ver cómo va a asistir más gente. Pero claro... Ya le digo yo que cada vez va a menos. El paradigma está cambiando y en estos temas también. Yo creo que entre todos seremos capaces que el próximo año vaya mejor. Yo le tomo la palabra y le agradecería que aporte usted el próximo año también mucha gente para ese acto. Y a todos los grupos políticos, señor Mateo, y yo sé que a usted le gusta mucho, y señora Sánchez también. Nos echarán una mano y vendrán al acto y seremos dos más. Bueno, la señora concejal quería comentar algo. Señora Trinidad. Bueno, pues yo simplemente informarles que vamos a tener por primera vez en Silla un punto violeta durante los cuatro primeros días de fiestas de toros. Los días 8, 9, 10, 11 de agosto. Estará ubicado en el Parque de la Estación de 5 a 7 de la tarde, ¿vale? ¿Qué es el punto violeta? Que mucha gente a lo mejor no sabe lo que es. Pues los puntos violetas nacen de la necesidad de la autodefensa de las mujeres en contexto de fiesta y parten de centrar la acción defensiva en las necesidades y requerimientos de la mujer herida. Se trata de prevenir, se llevará a cabo una actuación de sensibilización y prevención para que no ocurra ningún tipo de agresión apoyada en folletos informativos, cartelería, etcétera. Todo respaldado con todo aquel material que la Consellería de Igualdad y Políticas Inclusivas considere necesario aportar. Y si es necesario, si fuera necesario, asistir, ¿vale?
Para ello se instalará un stand informativo y de atención. El objetivo general o la finalidad que tienen los puntos violetas son espacios en los que se sensibiliza al público y se atiende, se informa y ayuda a la víctima de cualquier tipo de agresión. Su finalidad, por lo tanto, es la de concienciar, prevenir y disfrutar la fiesta bajo el respeto hacia las mujeres, libres de acoso y de humillación machista. Y para finalizar, comentar que lo hará una empresa externa llamada Cuatro Fulles, la cual está especializada en puntos violetas y constará de dos psicólogas especializadas y formadas por el Centro Mujer de 24 Horas. Y con esto lo que queremos pues son unas fiestas libres de agresiones sexistas. ¿Vale? 8, 9, 10 y 11, de 5 a 7 de la Señor tarde. Señor Mateo, usted no tiene la palabra. Diga. No, la pregunta es por qué son cuatro días y no son más. Y luego la segunda es por qué esto no lo plantea la concejala de Igualdad. ¿No? Te comento, porque esto es violencia de género. Se supone que también entra y yo también soy concejala de violencia de género. Parece mentira que no sepas tú esto, Valentín. Eso. Claro, Igualdad es una cosa. Claro, por eso estamos. Claro, vale, esto por un lado. Esto por aquí, ¿vale? Y luego el tema de los demás días es porque hay que empezar por algo y hemos empezado por cuatro días porque el presupuesto nos llega, lo que nos llega, y vamos a intentar empezar por esto y el año que viene esperamos hacer pues todos los días de fiesta, pero en principio vamos a hacer los cuatro días de primeros. Pues eso digo yo también, también sería coincidencia, pero bueno, nuestra intención ha sido empezar por algo. Señora Sánchez, ¿volía usted decir algo? Venga, va, ánimo. Sí, pues sé que felicitem les festes i fins a setembre no se veurem, no? Pues desitjar-li a totes les veïnes i a tots els veïns i a tots els companys i companyes pues que disfruten del període vacacional i de les festes d'agost. I crec que ja està. I felicitar la iniciativa del Punt Violeta i a la regidora d'Igualtat, que tenim pendent una conversa per aclarir-nos en això de la moció, que crec que han hagut massa mals entesos. Moltes gràcies. Bueno, el públic vol fer alguna pregunta? No? Ima? Bueno, doncs donem per tancat el plenari. Molt bones festes a tots i a totes.